Bona tarda a tots i totes. Què tal? Anem començant aquest Consell de Barri al Guinardó. Som-hi? Vinga, perfecte, gràcies. Doncs bé, fem avui aquest Consell de Barri amb diferents temes que hem estat treballant amb la comissió de seguiment. Tenim doncs, una taula que ja ens coneixeu pràcticament a totes. Aquí tenim a la Bea, la nostra consellera del barri del Guinardó, el Pau González, que ja el coneixeu, el nostre conseller tècnic, jo mateixa, la regidora, Agustí com a vicepresident d'aquest Consell de Barri, i el nostre gerent, l'Eduard Vicente, per ajudar-nos més amb els temes tècnics, no? i del dia a dia. Doncs començarem fent us explico una mica els punts que a la comissió de seguiment, el conjunt d'entitats que preparen el Consell de Barri, han considerat que són els més importants per parlar avui. Vale? Sabeu que és aquesta comissió de seguiment, aquest conjunt d'entitats, les que posa a l'ordre del dia. I primer de tot sí que parlarem una mica temes més petits, d'informació i retorn de les actuacions realitzades o previstes al barri, temes que ja han sortit diguem, a altres consells de barri o a l'anterior, que han anat avançant des de llavors, i us expliquem una mica com estan i què és el que passarà, o sigui, què és el que s'ha fet en aquests darrers mesos i què és el que passarà en els propers mesos abans no tinguem el següent Consell de Barri, perquè com a mínim tots estigueu informats de primera mà, com a mínim els assistents al barri, al Consell de Barri, que després ho pugueu explicar pel barri. Després farem un únic punt monogràfic sobre la posada en comú del grup de treball que està treballant ja fa un temps el model de barri del Guinardó, tot de modificacions en la mobilitat, en l'espai públic, etc. Hi ha diferents entitats vinculades i elles mateixes us explicaran el projecte. Qui sortirà a explicar-ho, així per tenir-ho clar? Vale, aquí? Perfecte. Doncs això, la idea és que ho puguin explicar els propis integrants del grup de treball, que ja ha tingut unes quantes sessions. Recordeu que a l'anterior Consell de Barri ja vam parlar precisament d'això, ja ens van explicar una mica què és el que estan plantejant pel barri, i després al final de tot tenim el torn obert de paraules per parlar de tots aquells temes que no s'hagin tractat els punts precedents. No? Tot allò que no estigui a l'ordre del dia, doncs va al final amb les paraules escrites que heu entrat. Llavors donem inici a aquest primer punt, no? d'informació i retorn, que ens ho farà el nostre gerent, l'Eduard i la Bea. Comences tu? Bona tarda. Recollint i donant contesta o comentant a modus de seguiment algunes qüestions que van sorgir al darrer Consell de Barri, per part de l'Associació de Veïns veu comentar, i ens heu anat insistint, en referència a la problemàtica que teníem a les parades de bus del passeig Maragall amb segle XX i Santa Joaquima de Madrona, sobretot a nivell de caps de setmana, dissabtes i diumenges. Tenim fent una vigilància específica per part de Guàrdia Urbana i ja estan intervenint, diguem-ne, denunciant a cotxes que estiguin mal estacionats en aquest indret. En referència a una veïna que ens havia demanat el repàs de l'estat de l'arbrat al carrer Rambla de la Muntanya, ho estem treballant en Parcs Jardins. Parcs Jardins ens confirma que farien algun replantament en aquest carrer on ens falta arbrat, i les tasques a fer a la campanya de nou plantat serien entre octubre d'aquest any, és a dir, començaria el mes passat fins al maig. El que no tenim és la data exacta de quan vindria la implantació d'aquest nou arbrat justament en aquest carrer. Una altra veïna, en aquest cas també, havia demanat informació en referència a una oficina bancària ocupada per romanesos al carrer Oblit en passatge a Llívia. Bé, realment el districte ha començat un expedient per intervenir en aquesta finca ocupada, en aquest local, i estem a punt, a través també de Guàrdia Urbana, fer comunicació als ocupants per advertir que
que han de marxar. També fem aquesta acció amb acompanyament dels serveis socials, sobretot si en aquests llocs també hi ha menors, diguem-ne, que a vegades passa que són famílies amb menors, i estem fent seguiment per poder intervenir-hi amb aquest acompanyament de serveis socials i amb idea de poder també fer una intervenció per part del districte a nivell de netejar i tancar el local. Tot i que és privat, nosaltres ho faríem primer i després ens ho pagaria el propietari, que en aquest cas és el Banc de Sabadell, i estem parlant amb ells per poder intervenir d'aquesta manera. I pràcticament això, també hi havia una petició de zona d'estacionament de motos a Telègraf Cadavall, que aquesta ja ha estat, ja s'ha regularitzat aquest emplaçament d'estacionament de motos, i també al voltant d'aquest indret també un altre veí ens havia demanat arranjar un tros de vorera en el carrer Budapest des de Telègraf a Francesc Alegre. Això també s'ho han mirat els serveis tècnics i ho farem amb la intervenció de brigades. Després l'associació Nou Horitzó ens ha demanat un tema de reforç de més banc a diferents zones que ens van indicar ells. També en aquest sentit hem anat posant més bancs en els àmbits on per distàncies i mesures i possibilitats s'han pogut inquibir. I bàsicament aquest seria, per part meva, el retorn, diguem-ne, d'aquests punts del quadre. Jo crec que la consellera tenia també... Bueno, ja s'ha tancat el projecte del Ravellat Pla, s'ha treballat amb les veïnes, veïns i amb les entitats, i aquesta setmana començaran els tràmits per contractar l'obra, amb la idea de començar les obres a l'abril d'aquí del Mas Ravellat, aquí al costat. Després fa temps que des del Guinardó i Font d'en Fargues es reclama el fet que el parc del Guinardó calen millores. S'està treballant en Parcs i Jardins per fer un projecte executiu, per fer millores al conjunt del parc. Quan estigui una mica més avançat, es convocarà una altra vegada a les entitats i a les associacions de veïns. A més, en l'any 2018, es celebrarà el centenari del parc i es vol celebrar amb les associacions de veïns i també amb les escoles del voltant del parc. I també un tema que sabem que per al barri és molt important, l'expropiació de Torre Garcini. Bueno, està prevista l'expropiació per primer trimestre del 2018. Doncs perfecte. Si no hi ha cap dubte sobre aquests temes concrets, sobre el parc Ravellat, el parc Guinardó, el Torre Garcini, passem al següent punt, que com us deia era un punt monogràfic sobre el grup de treball de model de barri, que us demanarem que us apropeu. I sí. El Pau farà una introducció, però aneu... Sí, de fet, per fer una mini introducció sobre què vol dir quan parlem de grup de treball de model de barri, que ho vam posar al cartell però no sabíem ben bé com explicar-ho perquè s'entengués de què estàvem parlant. Això és fruit de tota la feina feta per l'associació de veïns i la coordinadora i tot un seguit de gent i entitats del barri, però eminentment, diguem, amb el lideratge de la coordinadora d'entitats i l'associació de veïns, que comença amb un interès per treballar la mobilitat del barri del Guinardó. El Guinardó és un barri que orogràficament és complicat i per tant la mobilitat té una importància i un pes específic en la vida quotidiana dels veïns i veïnes molt important. I per tant vam decidir recollir tota la feina feta per l'associació de veïns i la coordinadora, així com també la feina feta per l'Ajuntament en anteriors mandats, i posar-nos a treballar sobre com havíem de millorar la mobilitat al barri. Quan vam començar, de seguida ens vam adonar que no tenia sentit abordar només la mobilitat al barri, perquè de seguida ens vam
trobar que havíem de parlar de temes de comerç, de com dinamitzar i potenciar el comerç al barri, que això té molt a veure amb quins eixos utilitzem al caminar. De seguida vam parlar de la història del barri i per què el barri és com és, que això també té a veure amb quins eixos fem servir quan ens movem. Vam parlar de com tota la feina que ja hi havia feta la compartíem amb el barri i per tant com fèiem participació ciutadana. I per tant vèiem que no estàvem parlant només de mobilitat, sinó que el que havíem de fer és fer tota una feina sobre quin model de barri ens donàvem tots i totes pel Guinardó per anar treballant amb un horitzó clar que sigui compartit i que millori la qualitat de vida aquí al barri. Amb aquesta lògica, ja fa uns mesos que estem treballant amb un grup de treball amb aquestes entitats que els hi vam demanar i també agrair tota la feina feta i els hi vam demanar que la poguessin explicar aquí per veure, aprofitar l'espai del Consell de Barri per compartir-ho amb els veïns i veïnes. I sense massa més, una mica de context perquè s'entengui ben bé de què parlem quan parlem del model de barri. No sé si tapem massa i per tant... Ara el Joan Romero, que és president de la coordinadora, el Jordi Carrió, que és de l'Associació de Veïns, i l'Andreu Marfull, que ha estat ja des del 2012, em sembla que era el primer document de coordinadora i Associació de Veïns que parlava de mobilitat, ha estat en el grup de treball i per tant ara els donaríem la paraula amb ells i que ens expliquin la feina feta. Bé, bona nit a tothom. Evidentment, el que anava a dir, pràcticament ho ha dit en Pau. O sigui que realment poca cosa més a dir. És important dir que el treball que s'ha fet no és un treball que s'ha començat, sinó que és un treball que ve d'anys enrere, que ve de 6 o 7 anys enrere, i que realment doncs, en algun moment ha estat dintre d'un caixó oblidat i que l'hem tret la pols i que l'hem recuperat. I és un treball que ha sigut treballat per l'Associació de Veïns i per la coordinadora, que la coordinadora, com sabeu, són 35 entitats que hi ha darrere de la coordinadora. Vull dir que realment hi ha un gruix important de gent del barri. Hem fet un esbós, hem fet un borrador, que podríem dir, que servirà de pauta a la voluntat que tenim que a partir d'ara hi hagi una participació ciutadana respecte al que nosaltres hem preparat. I per això nosaltres tenim la voluntat de que el que avui estem preparant aquí i el que avui estem presentant aquí estigui exposat a diferents llocs del barri, que siguin llocs comuns perquè la gent hi pugui dir la seva. També farem informació, fulletons, tot això hem de parlar amb el districte, com ho fem i de quina manera ho fem. Però vull dir, la nostra voluntat és obrir un procés ciutadà que la gent pugui dir la seva perquè potser amb alguna cosa ens hem equivocat i potser alguna cosa l'hem deixat a banda o no ens hem recordat d'ella. Però vull dir que penseu que és el treball de molts mesos, és un treball conjunt i és un treball que realment doncs, hi ha moltes entitats ficades a dintre. Jo crec que és un treball que ara el Jordi Carrion ens farà 5 cèntims, no us voldrem molestar massa estona, però sí que realment doncs, 5 cèntims a grans trets del que hem fet i el que pensàvem fer, perquè en principi, com ha dit el Pau, era un tema de mobilitat, però vam creure que no es tractava sols de mobilitat, sinó que es tractava de fer un barri millor, un barri perquè els ciutadans s'hi trobin millor i un barri perquè tothom s'hi senti a gust. Res més. Bona tarda a tothom, primer. A veure, una mica la primera part que jo portava preparada és el que ha explicat bastant ja en Pau i després en Joan ha ampliat una mica més, però sí que diguem una mica de la part física i tècnica de tot això, nosaltres quan ens vam posar a parlar de mobilitat vàrem veure que el nostre barri té tota una sèrie de condicionants que ens portava a primer definir una sèrie d'elements que condicionarien la mobilitat que havíem de dissenyar. I en aquí van començar a sortir una sèrie de coses. El nostre barri és un barri que, com sabeu, no ve d'una estructura secular
endarrerida, sinó que és una nova urbanització d'uns terrenys agrícoles, amb la qual no hi ha un nucli, com hi pot haver a molts barris, ja constituït amb un ajuntament, una església, uns locals socials i tal, sinó que tot això s'ha anat posant en el nostre barri amb avançades i retrocessos. Llavors ens hem adonat que en el nostre barri hi ha com tres zones que són les centralitats del nostre barri, que una és tota la zona del mercat i els serveis complementaris que hem construït en aquesta última temporada, el CAP, la residència d'avis, l'escola Bressol, tota aquesta zona d'aquí. Després hi ha una altra zona que també té una sèrie d'activitat, que és el Mas Guinardó i el seu entorn. També és una zona on hi ha molta afluència. La tercera zona és aquí on som ara, tota aquesta illa del torrent d'en Melis, que té de des del centre esportiu, el centre cívic, ara ens han dit que ja tenen el projecte de tota la finca de Can Pla. I on també doncs, hi ha algunes escoles molt properes, la parròquia, també és una zona en la qual hi ha molt moviment de gent. Això, afegit a que el nostre barri té una pendent considerable, ens porta a que quan estudiem això hem de tenir molt en compte que des dels diferents punts del barri la mobilitat faciliti l'accés en aquests tres punts, que de des del mercat fins a la parròquia hi ha un desnivell considerable. No el tinc mesurat, però déu-n'hi-do. Aleshores, aquesta mobilitat depèn de com acabem de definir aquests centres i els equipaments que segurament encara ens falten, l'haurem d'estudiar en funció d'aquests accessos des dels diferents punts del barri cap aquí. Una altra cosa que també vam veure que ens definiria molt el tema aquest de la mobilitat és tot el tema que ara està treballant l'Ajuntament també de la dinamització econòmica dels barris, i sabem que el nostre és un dels que s'està fent actuacions. I depèn de les conclusions aquestes i del tipus d'activitat econòmica que s'acabi implantant, també demanarà de cara a la mobilitat i complements d'aquesta, actuacions per facilitar que aquesta activitat econòmica que volem activar, sabeu que tenim un percentatge molt alt de locals tancats que volem reobrir i volem donar-los activitat, també pot condicionar bastant tot el tema de la mobilitat. Com veieu, és un tema apassionant, és un tema complex, és un tema bastant ampli, i ens agradaria que, a més de nosaltres, que ho fem amb il·lusió i amb ganes, més entitats i més persones del barri que estiguin interessades doncs ens ajudin a fer-ho el millor possible. Bueno, una de les coses que parlàvem d'això és que, clar, el tema de l'aparcament en el nostre barri, secularment, és un barri que ho tenim molt complicat. No hi ha aparcament. Però no hi ha aparcament gairebé de cap tipus. Hi ha molts edificis que s'han fet sobre finques amb 5 i 6 metres de façana que no permeten fer aparcaments soterranis, amb la qual hi ha molts veïns que a casa seva no tenen aparcament. Hi ha moltes grans zones, com el bloc de la caixa d'estalvis de Pare Claret, Rambla Volart i tal, que allà hi ha moltíssima vivenda que no té aparcament i tal, i aparcar en el Guinardó és molt complicat. Llavors hi ha algunes zones que hi havia una idea de poder fer aparcaments. La zona del parc que ens han fet en el carrer Escornalbou entre la Ronda i Renaixença,
Després, a la zona del carrer Sèrbia també hi ha una altra zona que s'havia parlat de posar-hi un altre aparcament. Aquí darrere, al final del carrer Varsòvia, Gènova. I també parlàvem de dalt al carrer Telègraf, a dalt de tot, i alguna altra zona per facilitar que la gent que pugui venir a treballar o que pugui venir a visitar el barri tingui a on poder posar el cotxe. Ara l'Andreu Marfulla ens parlarà de la part més identitària del nostre barri. Hola, bona tarda. Abans de parlar-vos del patrimoni i la imatge de barri que volem projectar i imaginar-nos per decidir-la perquè el futur es materialitzi, podria aclarir que la política d'aparcament és imprescindible per treure els cotxes i tornar als carrers als veïns. Però tenim un problema. El problema és que les empreses, el sistema que gestiona l'Ajuntament de la inversió municipal que es destina per a l'aparcament, contempla el negoci lucratiu d'una activitat econòmica amb una concessió amb una empresa externa. No? Què vol dir? Vol dir que els veïns no som la classe alta de la ciutat, no hi ha un nivell adquisitiu suficient perquè hi sigui prou atractiu l'establiment d'aparcaments amb aquest model. Per tant, l'Ajuntament ha de canviar la política d'aquest sentit. Amb això crec que és un repte, però nosaltres com a barri tenim el dret a reclamar-ho. Tenim el dret a demanar que es busquin més espai per aparcar els cotxes perquè puguin treure'ls i si puguin fer les polítiques de recuperació d'espais per a vianants que es fan amb els barris en què aquest problema econòmic està resolt, com per exemple a Gràcia o a altres nuclis urbans, en el que hi ha una solució a l'aparcament. Per exemple, a Sarrià hi ha la solució de deixar els cotxes a Pedralbes, no? O a Tres Torres. I a Gràcia hi ha la solució de que hi ha un nivell de vida alt i la gent està disposada a pagar el pàrquing perquè hi hagi espai pels vianants. Però aquí sembla ser que les empreses es diuen que no és rentable. Però clar, això és la llei del capitalisme. La llei del capitalisme obliga el sector públic a ser imaginatius i a destinar-hi fons públics. La idea del patrimoni és la següent. El barri abans tenia una identitat i un valor patrimonial. I ara, actualment, amb les normes urbanístiques, qualsevol tipus de material, qualsevol solució, qualsevol composició, pràcticament totes són possibles. I estem creant, hem creat en les últimes dècades una heterogeneïtat en el model constructiu que ha destruït, diguem-ne, la imatge del record que en tenim els que són veïns del barri antigament. Voldríem que les normes urbanístiques recuperessin criteris compositius amb l'ús de materials cromàtics que tendissin a tornar a recuperar l'esperit que antigament no feia falta normalitzar perquè antigament hi havia una forma de fer. Per altra banda, també volem demanar que l'Ajuntament ampliï el catàleg de patrimoni i que dins d'aquest projecte de recerca de valor patrimonial d'aquelles finques que encara en tenen però que no estan protegides, que per tant desapareixeran, incorpori la història urbanística del barri. Bé, dit això, recuperant una mica la intervenció del Joan i també del Pau, clar, volíem fer-vos partíceps de que aquest projecte és un procés d'una maduresa democràtica. Des de que estem en un sistema democràtic, es dona veu als veïns i se'ns ha fet partícips de les decisions de l'Ajuntament. Però hi ha un moment a partir del qual els veïns també s'organitzen pel seu propi compte i fan les propostes de l'Ajuntament. Aquest és el moment que encara ens trobem aquí a Guinardó. Volem decidir nosaltres com és el barri i volem que l'Ajuntament assumeixi aquest model com a seu. Però per fer-ho necessitem la col·laboració de tothom, de totes les entitats, escoles, institucions i persones que se sentin atreques per aquesta idea i que ens donin el seu suport. Com més siguem, més força tindrem. I en aquest sentit, ara toca fer participar a
a tot el barri d'aquesta idea i d'aquest procés de maduració democràtica i ampliar, diguem-ne, la xarxa social en la que puguem imaginar-nos un futur de barri. Només un petit tema. En el bloc de l'Associació de Veïns hi hem penjat aquest mateix plano on es veuen algunes definicions ja d'algunes previsions d'actuació i a més també hi ha un document que té 47 fitxes, em sembla, on hi ha tota una sèrie de propostes i estudis de temes concrets del nostre barri relacionats amb la mobilitat i amb totes aquestes coses. Ho dic perquè els que vulgueu sapigueu que en el blog està tot posat i ho podeu consultar en allà. Bueno, això d'aquí ara és l'índex. No sé com... Ah, per les sagetes, vale. Aquí hi ha l'índex. Llavors, primer hi ha una definició del pacte i el que pretenem assolir amb això. És llarg, eh? Vull dir, no pretengueu llegir-ho perquè ens podríem estar aquí fins a l'hora de sopar. Però al principi hi ha tota una sèrie d'explicació i després, com veieu, hi ha imatges, amb la qual és bastant visual el que hem anat estudiant i veient i on estan ubicades cada una de les coses, la situació actual, el que proposem. Vull dir, hi ha tot... Això d'aquí, dividit amb els diferents apartats i les diferents coses que anem estudiant i proposant. Ara aquí estem parlant, suposo, que d'aparcaments, la bicicleta, els carrils bici que podríem posar en el barri, com posar-los, els autobusos, què proposem dels autobusos, l'autobús del barri, quines propostes fem de canvi, de millora, el vehicle privat, canvis que proposem per facilitar les entrades i sortides en el nostre barri, els recorreguts que creiem que són importants per als accessos que parlàvem a les diferents equipaments, els equipaments que hi ha, proposta d'escales mecàniques per ajudar a la gent amb dificultats de moviment per l'orografia tan complexa que tenim, camins escolars, tenim moltes escoles en el nostre barri, per sort. Vull dir que, com veieu, és una cosa bastant complexa i al final tenim el que nosaltres, modestament, hem pensat com a prioritats o intervencions que a la que disposem de pressupost hauríem d'abordar primerament. Veieu que és complex el que heu ensenyat. No sé. Sí, que és el príncep, sí. Sí? Vale. El del micro és important perquè ho gravem en vídeo i si no després el vídeo no se sent res i es veu una persona com el Joan parlant
sense sentir-se res. Encara que ens sentiria, més important que espereu a que us arribin els micros. Bé, veieu que això és complex, que l'estudi està no ben, molt elaborat, però que ara falta una altra vegada el que he dit. Ho penjarem a totes les xarxes socials, tant al blog de l'Associació de Veïns com a la web de la coordinadora, i farem tanta difusió com sigui necessari, gràfica, física i via xarxes socials. Això penseu. Però també estem disposats i oberts a que si falta alguna cosa ens ho digueu, perquè el que volem fer és que això no sigui el projecte dels que hem treballat, sinó que sigui el projecte de tot el barri. I això és important. I això és complex, això s'ha d'estudiar bé, s'ha de veure bé, vull dir, evidentment, aquest home ha passat aquí 52 fulles molt ràpides perquè no és moment per analitzar fulla per full, però sí que realment si això ho rebem a casa, si això ho rebem via xarxes socials, podem fer un treball molt més extens, molt més laboriós i molt més enriquidor. Gràcies. Podríem deixar-ho de fons. O no? Doncs obrim un torn sobre... Sí, amb tu primer. Obrim un torn sobre aquest punt monogràfic. Tots els que tingueu preguntes, dubtes sobre aquest pla que estem treballant juntament amb els veïns, no? I que és un pla de llarg recorregut i molta ambició i amb molta atenció que hi han posat, no? els veïns, doncs una mica... Si algú en té dubtes, en primer lloc l'Agustí també, com a vicepresident del Consell, volia fer una intervenció, però si us sembla, aixequeu les mans i us apunto. Digueu el nom primer. Vale. Jesús. José Luis. Vostè? Vale. Vostè, la del Ratlles? Maria Rosa? Vale. Maria Rosa, vale. Per aquí. I per aquesta banda? Vale. Sí. El Toni Roca. Aquest senyor d'aquí, com es diu? Jaume? Carme? Vostè? Vale. Vostè? Vale. Ai, m'he deixat aquesta senyora. A veure. I allà, aquest senyor de blanc? Alfons. García. Marisa González. Vinga, i l'últim? Quim? Vale. Molt bé. Doncs... Penseu que... Us demano que haureu de ser breus, perquè són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 paraules sobre aquest tema. Que voleu parlar més de 14? Doncs fem-ho superbreu, perquè si no, no ens donarà temps a intervenir tots i ens i tindrem fins al sopar. Com es diu vostè? Vinga. Guillermo Pérez. Més, o sigui, 15 i 16 més l'Agustí, que farà la primera intervenció. Doncs som-hi, molt breu, Bueno, jo no seré tan breu. Doncs comencem molt malament. Bueno,
Hi ha virtuts, hi ha virtuts. Abans d'entrar en el debat, penseu que el que hem fet avui és resumir mesos de feina molt breument per part del Joan, el Jordi i l'Andreu, que ho han fet molt bé, però segur que s'han deixat detalls perquè són mesos de feina resumits amb, no sé si no arriben ni a mitja hora. Insistim al tema de que penjarem tot això, les entitats ja han dit que ho penjarem, que ho penjaran, nosaltres també ho penjarem a la web del districte, per tant serà consultable i que hi haurà més espais per treballar això, que avui era un primer, una primera explicació, un primer veure aquesta feina, si va pel bon camí o no, per tant obrim un torn, però que tampoc vulguem ara tancar-ho del tot. Això ha de ser, i ho dèiem abans al principi, un acord de cocció lenta entre l'Ajuntament i el barri per definir un model que ha de durar anys i per tant no el tancarem segur aquesta tarda. Bueno, tal com ha dit la senyora regidora, vull dir, és una cosa que va per llarg, tant és així que el primer document, tal com s'ha comentat abans, vull dir, el van presentar el 2012. El van presentar el 2012 després d'estar 4 o 5 anys treballant-lo. O sigui que en els moments en què estem ja portem molts anys d'estar fent aquesta feina. A mi, si em permeteu, pels que no ho coneixeu o per recordar-ho amb els que ho coneixen, us llegiré una cosa. El passat 6 d'octubre, el plenari municipal va aprovar el nou reglament de participació ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona. Aquest reglament té la voluntat d'aprofundir en els canals de participació per tal que la ciutadania tingui més incidència en les decisions polítiques de la ciutat i, per això, desenvolupa normativament dos mecanismes fonamentals de democràcia directa, les consultes i les iniciatives ciutadanes. Hem de promoure una iniciativa ciutadana, que és un mitjà de participació que a través de la recollida de signatures promou que l'Ajuntament realitzi determinada actuació d'interès general. Una vegada això s'ha lograt, per dir-ho d'alguna manera, podem accedir a una consulta ciutadana. La consulta ciutadana serveix per determinar les decisions de la ciutadania sobre temes importants de la ciutat. El problema que sempre tenim amb la participació ciutadana, perquè fa anys que l'arrosseguem, perquè és el que hi ha, no és que els ciutadans s'expressin o no s'expressin, sinó és quina vinculació té tot el que han estat treballant a nivell d'Ajuntament i a nivell de barris. Aquí la pregunta és vinculant el resultat? Ens contesten així. Els grups municipals poden manifestar en el mateix acord de convocatòria quina serà la seva posició respecte als resultats de la consulta. O sigui que és vinculant i no és vinculant. Caiem sempre amb aquell color una mica transparent que després, segons quin altre color s'hi barreja, canvia el color completament. Jo crec que el que us volia demanar és el que abans aquí ja s'ha demanat. Vull dir que és que tinguem a dintre del barri una autèntica participació de barri. No estem començant aquesta cursa des del número 0, sinó que estem començant aquesta cursa, anem a dir, del 0 al 100 estem al número 60. Però estic completament convençut de que entre tots i totes podem trobar-hi molts punts diferents que es poden variar, que es poden modificar o que poden ser convergents perquè tinguem un barri tal com tots el necessitem. Aquí no només consisteix, i això ja s'ha dit i s'ha repetit moltes vegades, però a mi m'agradaria que us quedés constància això. No consisteix només en dir si el carrer Rubillors, quan arriba a dalt de tot, ha de tombar a la dreta o ha de tombar a l'esquerra. Vull dir, aquí hem de parlar de quin model de barri volem. I els models de barri es aconsegueixen de moltes maneres. Vull dir, tal com s'ha dit abans, amb un estudi de comerç, amb un estudi patrimonial, amb un estudi de com volem verdaderament caminar pels nostres barris i després decidir com volem anar-hi amb cotxe o amb bicicleta o amb els transports públics. Prenguem-nos-ho en sèrio, seriosament. Mirem de fer les trobades necessàries amb els llocs on faci falta, tant si és al Mas Guinardó, al Centre Cívic, al districte, que és casa nostra, a tot arreu, per poder-nos reunir tots plegats i com més gent sigui possible per poder prendre unes decisions que tirin endavant un model de barri. Suposo i entenc que després de tota aquesta feinada de crear un nou sistema de participació veïnal i un nou sistema de decidir les coses, vull dir, l'Ajuntament ens estarà ajudant a totes per poder tirar endavant el nostre projecte. Res més, senzillament confio no només en vosaltres, sinó en els que no han vingut també.
i m'agradaria que molta gent que està aquí asseguda també estigués a dintre el que és les comissions de seguiment del Consell de Barri per poder anar creant aquesta participació cada vegada més forta. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Agustí. Doncs merci. La Maria Jesús Ventura... Un moment. Abans de... Hi ha gent que heu entrat preguntes per escrit que tenen a veure amb aquest tema. Vale? Per tant, entenc que estareu fent la intervenció també en aquest sentit. És el cas teu, per exemple. Maria Jesús Ventura. Vinga. Hola, bona tarda a tothom. En el meu cas és la primera vegada que vinc en aquest tipus de reunió i estic molt contenta perquè bàsicament estic molt indignada. És una contradicció i vull ser breu. Vull plantejar una queixa en relació al canvi de circulació i canvi de circulació bàsicament dels autobusos que hi ha des del carrer Vinyals fins al passeig de Maragall. Primer, no em toca més remei que assumir sorolls, canvis de circulació que suposo que fins que tots ens hi acostumem per mobilitat en vehicle i també a com a vianants ens hem d'acostumar al que és el perill que això suposa de canvis de sentit, etc. Suposo que tots ens acostumarem amb cert temps, però sobretot estic molt indignada i molt enfadada, sento dir-ho així, perquè el primer canvi que a mi m'ha vingut com a veïna que malauradament necessito fer servir el cotxe a diari, tinc dues criatures molt petites i a més tinc la sort o la desgràcia de treballar fora del municipi de Barcelona en un polígon industrial amb la qual cosa necessito moure'm amb cotxe de manera diària. Torno a casa amb unes hores que encara, segons se'm ha contestat des de la queixa que he presentat per escrit a l'Ajuntament, que s'habilitarà aquest carril bus com a aparcament, però serà a partir de les 10 de la nit i els caps de setmana. Bàsicament vull dir que s'ha inhabilitat la zona verda i alguna zona blava d'aparcament des del carrer Vinyals fins al passeig de Maragall en un tram de pràcticament 5 carrers a dues bandes. Són dos cordons d'aparcament d'àrea verda que jo cada dia he arribat a fer com a 50 minuts donant voltes i tot i així he de pagar un euro a la setmana per aparcar en zona verda. He enviat una queixa, repeteixo, per escrit a l'Ajuntament i m'han respost doncs, que, en resumides cuentes, i sento l'expressió, a joyagua. Em trobo molt enfadada, he demanat aparcament municipal que en concret en el meu cas el més proper és el del Mercat del Guinardó, estic en llista d'espera i el pagament que he de fer és 120 euros al mes per una plaça d'aparcament. Ni això puc permetre'm, encara que digui ho pago, perquè ni tan sols hi ha places lliures. He demanat reubicació d'aquestes places d'àrea verda i no està en projecte. No entenc quin és el canvi del recorregut dels autobusos, que això ja seria potser... Un segon tema, per mi, és si les coses funcionen, deixa-les com estan, o si de cas intenta millorar-les però no empitjorar-les. Hi ha el carril bici també de la Ronda del Guinardó, on s'ha ubicat aquella parada davant del carrer Vinyals pràcticament, que està ocupat pràcticament per la gent que està esperant a la parada, els autobusos estan a tope, i bàsicament la meva molèstia principal és que de la noche a la mañana em van treure els llocs per aparcar. Quan des de l'associació de veïns heu dit que ja partíem d'una base de que és un barri que no hi ha aparcament i que la política d'aparcament és imprescindible. O sigui, em trobo que no entenc si en teoria és per millorar el transport públic i per millorar el medi ambient un cotxe que està donant voltes 50 minuts en marxes curtes, si contamina més o menys. Gràcies. Des d'aquí, si algú es troba en la mateixa situació, no sé si des de l'Associació de Veïns es pot plantejar una recollida de signatures o promoure alguna lluita, per dir-ho així, davant d'aquesta situació. Gràcies. Merci. José Luis Peralta. Hola, bona tarda. Bueno, gràcies per poder presentar les nostres sol·licituds. En primer lloc, felicitar a tots els que han fet aquest curre, perquè bueno, ja he tingut ocasió de mirar-m'ho una mica aquestes 50 i pico pàgines i crec que està força bé. Bé, bueno,
Perdoni, però un minut. Bé, seré breu. Jo el que estava dient és que està molt ben currat, però com sempre hi ha millores. Crec que el que jo reivindico és que dintre de l'Hospital de Sant Pau doncs, bueno, hi ha un camí, ara que està, crec que està ben fet, que creua de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta, però falta un que creui de dalt a baix. I això ja existia. I crec que ara l'Hospital de Sant Pau està creant bueno, crea un bloc d'aïllament entre el barri de Sagrada Família i el nostre. Només hi ha que veure l'Avinguda Gaudí i crec que és el camí natural. El camí natural passa per l'Hospital de Sant Pau. I crec que hi hauria que buscar una manera de que no fer aquests 300 metres i 300 metres, que crec que bueno, jo el faig molt sovint i crec que és millorable. Ja sé que és l'Hospital de Sant Pau és privat, bueno, però bueno, crec que el Consell, o sigui, l'Ajuntament té participació i jo demanaria que això ho estudiéssiu. Vale? Ja està. Molt bé, moltes gràcies. Nieves Andrés. Espereu que us arribi el micro abans de parlar, si us plau. Hola, mira, soy Nieves Andrés, vivo aquí en el Guinardó, en la calle Camino Oliveras, y mi problema es que entramos por la calle Sales y Ferrer, calle Ercilla y mi calle que es Camino Oliveras. Entonces, Sales y Ferrer es un garaje, no se puede pasar. Hay coches a los dos lados, tienes que pasar por el medio con mucho cuidado para no darte con el otro. Eso primero. Después, hay unas aceras que es que no se puede andar por ellas. Todas las baldosas levantadas, las tapas de las clavagueras se levantan. Hace unos días me caí yo. Después, si vas con silla de ruedas, que también puede pasar, yo me he encontrado con una persona enferma con silla de ruedas. Tienes que pasar por el medio de la calle, porque por la acera es imposible. O sea, están los palos de la luz en el medio de la acera. Una acera que tiene medio metro. Entonces tienes que ir por el medio. Entonces mirar una solución porque esto no se puede soportar. Después, hay dos residencias de ancianos. No se puede pasar porque huele que apesta a pipís. ¿Qué hacemos? O sea, estamos fuera de parece que estemos en un tercer mundo. Bueno, nada más, yo solamente era esto. Gracias. Muchas gracias. Maria Rosa Alsina. Hola, bona tarda, moltes gràcies i sobretot agrair-vos a vosaltres que heu treballat i col·laborat amb aquesta feina perquè realment és un feina. Jo només volia comentar-vos una cosa, Ronda del Guinardó, el caos de la Ronda del Guinardó que s'ha organitzat i després amb la baixada del D40 que està prevista aquí en l'estudi aquest, fer-la baixar en comptes de pel carrer Periodistes per carrer Segle XX. Jo no sé si heu tingut en compte que hi ha l'escola Nen 10 a la Cera de Baix, a la Cera Mart de la Ronda Guinardó, on a les 9 i a les 5, a les 9 del matí i a les 5 de la tarda, paren dos autocars grans i un petit i estan tres quarts d'hora més taxis i cotxes particulars. És un nen, és una escola de nens amb dificultats, necessiten aquell temps, els mestres estan esperant l'autocar per ajudar a baixar els nens, o sigui, allò és impensable, no es pot tocar i és necessari. Però clar, si feu baixar el D40 per segle XX és que allò es formarà un nus, perquè compteu que hi ha els axis que pugen i baixen, el 117, i si a sobre fiquem el D40 per allà, és que jo, vamos, des de l'ego, cotxes ja no passaran, no? Perquè és que es queda, jo m'ho veig com una imatge que no veig que pugui funcionar. Apropis una mica més el micro que no... Ah, disculpa, i tots són autobusos llargs. Aleshores és que el gir es trobaran amb els autocars allà. I després la següent pregunta era per quan està previst la línia 4, la sortida de 100, no? Perquè el que tenim és una sortida de socors. I... Sí, amb ascensor. I... Gràcies. Moltes gràcies. Neus? Neus Fornells. Jo el que, i que he col·laborat també en tot aquesta feinada, i una cosa que m'agradaria molt és aconseguir que una vegada, diguem, val, això és el resultat de tota la participació, fos assumit per
fos assumit per tots els partits polítics que estan a l'àrea, a la zona de bueno, que estan al govern de Barcelona. Que el que no pot ser és que cada vegada que canviï el consistori tinguem de tornar a començar a discutir coses. Que sigui un pacte no tan sols entre veïns, sinó que també amb els polítics, que ho assumeixin en els seus programes. I després se m'havia ocorregut de fer una prova pilot quantificant el que val les intervencions, mirar quines són les prioritats per treballar l'any que ve i fer una prova pilot d'intervenció, però de dir, teniu tants milions a treballar, a posar en aquest barri, com els voleu començar, com els voleu utilitzar? Un ascensor aquí val tant, arreglar aquest carrer val tant, això ho podem assumir amb les brigades, això ho ha de fer TMB. No sé, fer un plantejament curtet, vull dir, no global, sinó només potser per l'any que ve, però que tinguem ja, que puguem quantificar, que puguem dir això és possible perquè tenim aquests diners i triem començar per aquí, per allà, perquè al final hem posat unes prioritats que potser s'han de canviar. Doncs amb aquestes prioritats valorar-les, posar-li un valor econòmic. Moltes gràcies. Toni Roca. Sí, hola, bona nit. Aviam, jo també, igual que la Neus, he col·laborat poc o molt amb la redacció de tot aquest patracol que teniu aquí i que podeu consultar. Jo volia dir una cosa que ho vaig dir des del principi i voldria que tothom ens féssim, siguéssim conscients del que vull dir ara. Ja, nosaltres no volem que el barri del Guinardó sigui una illa de la ciutat, sinó que volem que sigui un barri connectat amb la ciutat i que per tant que amb el pla de mobilitat es contempli sempre la interconnexió que hem de tenir entre barris, perquè al mateix temps hem de tindre la solidaritat també entre barris. Per tant, això és una cosa cabdal. No em vull estendre més, jo diria, com s'ha dit aquí, que ens fa falta gent que participi de veritat i que pugui fer i aportar les seves propostes, tenint en compte que tots som conscients de que és complicat, no és complicat, és impossible que tothom quedi content, perquè a vegades dius, ara em han posat un autobús i em fa soroll, i un altre diu, m'han posat un autobús que abans no tenia. No? O sigui que sempre hi ha la part negativa i la part positiva, i no ho dic precisament pel que ha dit aquella senyora, sinó que és la realitat que ens trobem. Dit això, d'una pregunta que jo he passat per escrit, i ara me'n vaig al tema de la mobilitat, o del model de barri, és que jo vinc al carrer Gènova, jo sóc una persona més o menys coneguda i per tant tothom em pregunta sempre coses. Aleshores, ara al carrer Gènova tenim un problema que no sabem què es vol fer amb uns cartells de prohibit aparcar durant 4 mesos per les obres que s'han de fer al carrer Gènova. I la pregunta és, què es va fer al carrer Gènova? Perquè a mi m'han preguntat molta gent del carrer Gènova, sobretot, com és evident, i jo doncs, no ho sé. Aleshores pregunto quines obres van a fer al carrer Gènova que duraran 4 mesos. Una altra cosa que és una qüestió de detall és que els que se'n cuiden de la revisió de l'enllumenat del Parc del Guinardó passin a fer una revisió perquè hi ha 2-3 fanals, Toni, jo un dia em fotré per unes escales avall. Un segon. Ara estem fent només exclusivament intervencions al voltant del document que s'ha presentat. Ah, bueno, és que m'ha semblat que dèieu que s'aprofités els que havien fet preguntes. Els que hagueu fet preguntes que tenen a veure amb el que estem parlant. Ja està. De tota manera ja us l'he fet. Exacte. La resta no les feu. Gràcies, Toni. Vinga, el Jaume Domènech. Un momentet, que us arribi al micro, sisplau. Dic, d'aquestes 3 zones que heu parlat, no heu parlat res d'aquesta que està aquí a 20 metres, que és l'Hospital de Sant Pau. S'estan fent 2 edificis. Pel carrer Cartagena estan projectades 3 més. L'any que ve s'inaugura la zona aquesta d'investigació. Aquí vindran cotxes, motos, vehicles que puguin aparcar.
Bueno, jo vaig més allà. L'assumpto que hi haurà un creixement aquí, llavors, clar, també en els pavellons que s'estan acabant d'arreglar, vindran organismes europeus i donarà vida, per tant, que es pensi una mica com anirà tot això, en el sentit de què? Bueno, pues hi ha lletreros enganxats als portals que se compra piso. Què és això? Un sondeig per saber com pujaran els pisos, perquè si hi ha una zona que tindrà, revaloritzarà, patirem nosaltres una mica les causes. Només això, gràcies. Vale. Gràcies. La Carme Prat. Hola, bona nit. Bueno, felicitar per tota la feina feta, que és molta feina. I la meva consulta era perquè jo tinc un comerç a la zona de Verge de Montserrat a l'altura de periodistes o Torre dels Pardals, i llavors el que veig, a part de que, o sigui, que l'avinguda Verge de Montserrat, que era un carrer molt comercial, que era potser dels carrers més importants de tot el barri, s'està quedant cada vegada amb menys serveis i cada vegada es dona més serveis a la zona que heu dit del mercat, que està molt bé, que és una zona nova. I per exemple poso lo de la línia de l'H6, no? L'H6 el feu passar per Ronda del Guinardó, però és a costa de que l'avinguda Verge de Montserrat, l'avinguda Mare Déu de Montserrat, ha perdut un servei que feia molts anys que tenia. I degut als desnivells que hi ha aquest barri, doncs Ronda del Guinardó i avinguda Mare Déu de Montserrat no són dos carrers que es puguin considerar equivalents. La gent per moure's d'un carrer a l'altre doncs té dificultats. Això doncs mata, en aquest cas, doncs, l'avinguda, i que ja és un carrer que cada vegada doncs va a menys. Sabeu que hi ha molts locals per llogar i cada vegada es van tancant més. I l'altra qüestió és que potser és una mica de luxe tenir un carril bus que baixi per Mare Déu de Montserrat, un bus taxi, quan no passa ni un taxi, i d'autobús a la llarga només passarà una línia, només passarà el D40. Llavors potser, o sigui, arribar a la Verge de Montserrat amb cotxe és materialment impossible, perquè no pots girar enlloc. Ara a la Ronda ja no pots girar de cap manera. Doncs potser es podria plantejar doncs d'aquest carril bus tornar-lo a fer carril de dues direccions, i almenys els que vivim, que tenim comerços allí i vivim allí, podem accedir d'alguna manera. Gràcies. Al Ramon Calvet. Bona nit, gràcies. Sembla que ens hagin posat d'acord, però asseguro que no ens hem posat d'acord. Ni la Carme aquí davant ni l'altra noia ens coneixíem i pensàvem parlar igual. Però jo voldria, a part de després que tinc posades tres temes en concret, el tema de mobilitat, jo voldria saber quin és el criteri que segueix l'Ajuntament o el districte a l'hora de canviar i els carrers, per exemple, fer-los peatonals, enxamplar aceres, perquè això suposa que d'un plomazo s'han desaparegut quasi 60 places d'aparcament amb 4 carrers només. On vols que posi els cotxes? Els cotxes no es poden fer desaparèixer. O sigui, no pots dir mobilitat, sí, estic d'acord que hi hagi molta gent que vagi en bicicleta, hi ha molta gent que anirà a peu, hi ha molta gent que anirà amb autobús, però hi ha molta gent que tenim cotxe i l'hem de posar en un lloc o l'altre. Llavors el que no es pot fer és enxamplar ceres de 3 metres i mig, com veu fer, bueno, veu fer, perdoneu, l'Ajuntament en el segle XX i a Lluçanyer i a Marquès Alcaldes de Montbui fent uns carrers peatonals. Vol dir que llavors s'eliminen per d'un plomazo 60 places, 62 places d'aparcament. On voleu que posem aquests cotxes? Seguint la senyora aquesta, vols que ens els pengem a dins de casa, que comprem cotxes flexibles o alguna cosa? Vull dir, no es poden fer desaparèixer els cotxes. I això, i contestant el que deia la Carme aquí davant, doncs, d'acord, Ronda del Mig, Ronda Guinardó, ara venen cap aquí els cotxes, d'acord, no deixeu girar a l'esquerra. Com es gira a l'esquerra? Només al principi, aquella espècie d'entrada, però totes les giros cap a l'esquerra que teníem ja no permeten, ens has de fer arribar fins al Pallès de Maragall. Això, jo no sé qui ho planifica, això, m'imagino que ha de cobrar molt, però vull dir, que m'expliqui quin és el criteri que segueix per la bona convivència i la bona mobilitat del barri. Nois, això queda molt en fum, eh? Només això, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Laia Segarés?
intentaré anar de pressa. Bona nit, moltes gràcies també a tots els que esteu treballant pel barri. A veure, jo us demanaria que contempleu en aquest nou model de barri dos aspectes que ja contempleu, però vull dir, vull afegir alguna cosa. La primera és el tema de transports, tant de bus com de metro, l'altre tema és el tema de jardins. En el tema de transports ha sortit, algú ha comentat, la boca de metro, el nostre metro de Maragall, tant la línia 5 com la línia 4, és una vergonya, és una autèntica vergonya, com tenen els transports municipals aquestes estacions. Hi ha molta gent gran al barri, i bueno, jo mateixa ja me n'hi faig de gran, no? Llavors, que no hi hagi ascensor a Maragall és una cosa flagrant. I després, l'estació està feta, les estacions totes dues estan fetes una porqueria, etc. O sigui, això s'hauria de contemplar. El tema de l'autobús també és un altre tema important. S'ha passat tenim, com dèieu, molt pendent al barri. Llavors, agafen l'accés i el tiren avall. Tota la gent que viu a les zones de dalt s'ha quedat amb el 50% dels autobusos a Verge de Montserrat, a part del deteriorament del comerç que deia una companya aquí. Hi estic molt d'acord, i això de treure un autobús hi contribueix. Jo no sé si això es pot arreglar. Entenc que la gent que té l'accés més avall també el necessita, no? Però aleshores, no sé si heu agafat el D40 últimament, però va a tope. I les freqüències de pas del D40 són les mateixes d'abans, és a dir, a Verge de Montserrat ens hem quedat amb el 50% dels autobusos que teníem. O sigui, tant metro com autobús en aquest model, sisplau, s'hauria de fer una bona planificació. I respecte als jardins, estic molt d'acord que es facin jardins nous, però s'hauria de també rehabilitar els jardins o les petites places que ja hi ha al barri. Per exemple, passa el Guinardó, perdoneu-me l'expressió, però és el pixador dels gossos del barri. Aquesta plaça s'hauria de rehabilitar. En algunes eleccions municipals, ja no recordo quines, jo havia llegit en un programa rehabilitació de la plaça del Guinardó. I vaig pensar, mira, està bé, no? Però jo no ho he sentit més. Aquella plaça és una vergonya, de veritat. No sé com les famílies hi van a jugar amb les criatures, perquè els gossos campen, o sigui, ho embruten tot i està fet tot un material que a més queda brut i tacat i fa pudor i és una porqueria. És a dir, aquests dos aspectes, el tema dels transports és molt important i el tema dels jardins, sisplau, tan antics, nous i vells. Moltes gràcies. Merci. Alfons García. Hola, yo tres preguntas. La primera es que es el primer día que vengo y quiero saber que aquí se habla todo el rato de participar, pero espero que al final alguien me diga cómo participar, ni que sea con un mail. Hay muchas cosas que coincido con bastantes vecinos, el tema del autobús en Virgen de Montserrat, el tema del aparcamiento, pero todavía no sé cómo comunicarlo, o sea, tampoco quiero repetirme. Yo he puesto también una queja sobre el D40, antes llegaba a Estación de Sants y para la gente que tiene problemas de movilidad, que te deje a 150 metros o que te deje en la misma Estación de Sants es bastante importante. TMB me ha dicho que esto se habló en el Consell del Barri y que es lo que toca. Entonces mi pregunta sigue siendo, espero salir de aquí con un mail donde decir, opinar sobre este documento y sobre cualquier cosa que pueda yo colaborar. Respecto al documento hay una cosa que yo sí que creo que no está muy bien hecho. Si, como se ha comentado, de los tres puntos donde hay más flujo de personas, uno no es la esquina San Quintín, Ronda Guinardó, de Hospital de San Pablo, donde están los especialistas de la mayoría de gente del barrio, más una parada de metro, a mí esto ya me hace dudar de que el tema no está muy bien. He visto así rápido cuando habéis pasado las diapositivas que todavía se dudaba de dónde hacer una parada del 117. Hombre, pues yo creo que el 117 que no pare en la esquina San Quintín, Ronda Guinardó, esto es, me gustaría que el que lo hiciera el diseño de las líneas viviera ni que sea una semana aquí. Ya está. Molt bé. Marisa González.
Hola, buenas noches. Yo me reitero también como lo que dicen varios vecinos del paso por Virgen de Montserrat del D40. La Ronda Guinardó llevan luchando muchos años por el cuándo era el antiguo 74, al final lo consiguieron. Pero ahora, ¿qué pasa? Que con la doble sentido de un autobús eliminaron un carril que teníamos dirección Maragall. Mucha gente, yo vengo un día sí y otro también a San Pablo con coche, porque tengo dos personas con movilidad reducida. Entonces, si nos dejan un carril, por Virgen de Montserrat solo se puede subir, lo que decían algunos señores, yo para llegar a la Plaza Catalana, ¿qué tengo que hacer para poder llegar a mi casa con el coche? Apropis una mica al micro, apropis més. Porque hay un carril solo, con lo cual está saturado. Y segundo, ¿a dónde giro? Que eso ya se ha expuesto por más gente. Es una cosa a tener en cuenta. Luego otra cosa. Aquí en el plano, felicidades por la elaboración, yo entiendo que es una cosa muy laboriosa, pero veo que este plano contemplan, y lo llevo reiterando varias veces, es como si de la Plaza Catalana para allá no existimos. Eso no es Guinardó. Yo estoy llevando a mi madre cada tarde con coche y recogiéndola al centro cívico de la Torre Llobeta, porque no tengo otro sitio donde llevarla, más cercano. O sea, Torre Llobeta es de Nou Barris, me la aceptan llevar allí. No tenemos un banco, no tenemos un parque. Aquí esta señora dice de la Plaza del Guinardó. La Plaza del Guinardó está mal cuidada, pero es que los que vivimos por encima de la calle Amílcar y calle Amílcar es que no tenemos ni eso. Ahora tenemos allí lo que se llamaba la jungla, que eso hace muchos años que está reservado, porque a mí me ha tocado por mala suerte una parte de convivir eso. Eso estaba para equipamientos urbanos, porque ahí no tenemos aparcamiento, porque yo los puntos que veo marcados en el plano de parkings, en esa zona yo no he visto ninguno, ni previsto siquiera. No está planteado en el mapa, no está planteado en ningún sitio. Nosotros ahora, los que vivimos de Amílcar, que es mi caso, de Amílcar para arriba, y Arc de San Martí, toda la gente de esa zona, que iban, al parecer, el pasaje Arc de San Martí, lo iban a asfaltar. No se ha asfaltado, ni se sabe a quién va a pertenecer. ¿Cómo podemos hacer? Yo no puedo venir al ambulatorio. Esta mañana tuve que venir con mi madre, con el coche. Hizo una reclamación en el ambulatorio porque hay dos plazas de aparcamiento para minusválidos. Las dos están ocupadas. ¿Qué hago con el coche? ¿Lo dejo en medio de la calle y entro mi madre a la consulta o me quedo con el coche allí? Bueno, pues entonces yo desde allí no tengo motivo de medio de desplazamiento ninguno. Pero es que para ir a Virrey Amat, al Hipercor o a donde quiera ir, ¿cómo bajo yo si tengo una discapacidad? Y mi madre y mi marido la tienen 100%, que vengo a coger el D40, ¿a dónde? ¿Cómo bajo yo desde allí? Es que es imposible, es que nos han dejado completamente incomunicados. Aparte de no tener nada, es que ya no tenemos por Arc de San Martí, ni por Amílcar, es que no pasa un taxi. Por Arc de San Martí no pasa un taxi en todo el día. Claro, yo, el plan no está muy bien, pero aquella zona, ¿qué? No pagamos impuestos, no contribuimos, no necesitamos médicos, no necesitamos. Yo llevo muchos años pidiendo cosas, llevo 48 años viviendo en el mismo sitio. Y mi calle y mi barrio están igual que hace 48 años. Todo es ahora esta zona, Parque del Guinardó, me parece muy bien, pero es que aquella gente necesitamos. Yo necesito sacar a mi madre a tomar el sol y tengo un banco en la cima de la calle porque yo personalmente llamé y lo pedí. Es esto, que aquella zona somos también parte del Guinardó. Muchas gracias. Ya. Kim Cutando. Hola, bona tarda. En primer lloc, donar les gràcies als que estan implicats i treballant pel barri. Jo, la meva pregunta és reincident, perquè ja s'ha fet moltes vegades, però suposo que això denota
per ser responsables, poder saber quins són els temes que més ens, o un dels temes que més ens preocupen els veïns del barri. Torno amb el tema dels autobusos. Ja s'ha dit tot, o gairebé tot, no? Ens han deixat amb la meitat, i jo no sé si des de l'Ajuntament o d'on sigui s'han plantejat que la parada del bus que hi ha al començament de Mare de Déu de Montserrat tocar a Passeig de Maragall, que és la que serveix a tots els veïns que utilitzen el metro i una vegada surten del metro agafen el bus per poder pujar aquesta part d'aquí dalt, doncs, a part de deixar-nos amb el 50% del servei, resulta que els 7 minuts de cadència que hauria de tenir el DEC40 no es té ni en broma. Arribes a la parada, et diu 5 minuts, quan han passat 4 continuen faltant 5 minuts, quan falten 3 falten 7 minuts i al final t'estàs un mínim de mitja, 10-12 minuts. I el greuge comparatiu és que allà mateix veus passar en el mateix temps 2 o 3 axis. Aleshores, què fas? Vull dir, o sigui, veus que t'han tret l'autobús, que t'han deixat amunt, que el que passava més o menys bé continua passant bé i el teu dels 100 minuts ni en broma, això implica que s'acumula moltíssima gent, mai han estat les parades tan plenes com estan ara. Aquest matí a mi m'ha passat, no en aquesta parada, sinó a dalt de tot el Príncep d'Astúries, que la gent no ha pogut pujar el D40 perquè no hi cabien. El pobre conductor ha rebut una bronca del copón, sense cap mena de culpa. Ara bé, els que prenen les decisions no porten els autobusos i potser tampoc estan allà a les parades, potser no prenen la molèstia de passar-se per les parades a l'hora que realment hi ha moviment de gent i comprovaran com mai a la vida aquestes parades han estat tan plenes de gent. Pitjor servei, més lent, més apretats, i més indignats. Hi ha alguna cosa a fer o ens hem de posar pa i aigua? Gràcies. Merci. Guillermo Pérez, que és l'últim. Hola, bona nit. Bueno, jo el que vull és fer referència al tema dels ocupes romanesos. Bueno, no tan sols no s'han fet cas de l'abandono de local que ocupen, sinó que ara fa cosa d'una setmana han ocupat un altre local a 50 metres al carrer Rubio i Ors 41-43, això estava mateix cantonada del passatge Llívia, no? I, bueno, i per mi els datos són família, amics o del mateix poble. No? Ho han fet amb una audiència i una tranquil·litat pasmosa, ho tenen allà obert i tal. Jo no sé si som conscients de que el barri s'està empobrint amb aquest tema. Això és un clar que està funcionant des de fa anys, han anat canviant, n'hi ha moltes més ocupacions que aquesta que parlàveu del passatge Llívia, que n'hi ha 5 o 6 o 7, però és que el problema és que estan intentant ocupar locals cada 2x3 i amb l'actuació dels propietaris o dels veïns els tenim que treure a fora, no? I tenim, correm el risc de tindre problemes. Això penso que el barri no s'ho mereix. És un tema conegut. S'ha parlat, molta gent ha parlat amb la policia, amb els Mossos d'Esquadra, i diuen que, bueno, que el tema està com està, tal, la denúncia, ordre judicial, però jo penso que, en fi, que els que teniu mitjans podeu actuar d'una altra manera, o coercitivament, o estar a sobre, perquè, home, acabem de fer un mercat molt maco, amb molts de serveis, estem tots molt contents, i això, caramba, si passeu per allà a veure els carros allà que els tenen aparcats davant mateix del mercat. Això és una vergonya. I és un tema que es tindria que resoldre i això és convivència diària. A mi se'm cau la cara, no sé, cada dia és que no ho puc suportar. M'agradaria que comentés algun tema i si es pugui, i això és convivència diària. Gràcies. Moltes gràcies. Abans de contestar nosaltres els temes més de l'administració, sí que voldria que els veïns puguin fer una intervenció respecte, no, de totes les intervencions que es referien al pla de mobilitat i model de barri. Qui ho farà? Vinga, doncs Jordi. Sí? En general, les coses concretes. Sí, sí, temes concrets ja els treballem. A veure. Com us hem ensenyat, hi ha
un treball repercutit amb gairebé 50 fitxes i hi ha molts detalls que nosaltres hem treballat a base de recopilar informació i mirar de fer-la compatible amb solucions. També us hem proposat que vingueu a participar i a col·laborar per acabar d'enriquir aquest treball, perquè gairebé segur que no les hem encertat totes i no coneixem en profunditat els detalls d'alguns punts del propi barri. Però sí que hi ha alguns detalls que han sortit aquí que una mica a nivell general els tenim com a propostes per millores en el tema de mobilitat del nostre barri. Una d'elles, i molt important, és la comunicació, diguem, de baix a dalt del nostre barri. Les comunicacions que tenim en el nostre barri, si el barri no fes muntanya, serien, diguem, els transversals, els que van de riu a riu. Els autobusos van del Llobregat al Besòs i del Besòs al Llobregat, però de mar a muntanya no hi ha autobús en el nostre barri. L'única cosa que tenim és el bus del barri, i com heu parlat, el barri ha tingut diferents canvis. Tenim l'hospital, que dona molt servei a molta gent del barri, i una de les demandes que estem fent contínuament és que volem que el bus del barri connecti els diferents CAP, l'Hospital de Sant Pau i la zona alta del nostre barri. Malauradament, l'Ajuntament ens diu que l'any que ve han de fer l'última implantació de la xarxa ortogonal i fins a l'altre no s'abordarà els canvis i modificacions dels autobusos de barri. De tota manera, vam arrencar d'en Pau que si hi havia alguna cosa puntual que sense variar les freqüències ni els recorreguts la podíem proposar i potser aconseguim que ens facin algun petit canvi per millorar algun detall d'aquests. L'altre tema dels autobusos, el canvi aquest de l'axis, és una cosa que, com han comentat alguns, clar, uns diuen, a mi m'han tret un autobús, i els d'una altra zona del barri diuen, ostres, a mi m'han posat un autobús. Clar, satisfer a tothom estic segur que és impossible. El que sí que hem fet alguns estudis, alguns veïns de l'associació de veïns, i ens hem passat una hora asseguts en una plaça comptant els autobusos que passen i cada quant passen. I malauradament no arribem, jo crec que l'ha provat. Hem vist coses molt curioses, com en una mateixa parada quatre autobusos del mateix número, simultàniament, i després arribar a intervals de 17 minuts entre un autobús i el següent. Aquestes coses ens agradaria buscar mitjans que amb les noves tecnologies és possible que es pugui adequar una regulació de freqüències i tal. I realment el D40, també m'he passat gairebé una hora assegut a la plaça del Nen de la Rutlla, i hi ha dies que, sobretot, a més, havien de ser articulats, i n'hi ha uns quants, i no pocs, que no són articulats. I realment venen els autobusos que sembla el metro amb hora punta. Són coses que haurem de treballar conjuntament i haurem d'intentar millorar d'alguna manera. El tema de l'aparcament ha sigut un dels temes que hem comentat tant Andreu com jo. En aquest barri, malauradament, jo hi vaig néixer, no aparca ni l'alcalde si algun dia ve de visita. O sigui, és gairebé impossible. No hi ha aparcaments, ni de lloguer, ni de pagament, ni gratis, ni de res, no n'hi ha. Ja us he comentat, hi ha moltes cases que per la fesomia de la casa és impossible posar un aparcament a dintre, i tota aquesta gent necessitem aparcar en algun lloc.
Hi ha un tema que ha sortit, l'Hospital de Sant Pau sí que té una reserva d'aparcament a dintre, que per la gent que hagi de venir a treballar o a, d'això a Sant Pau, esperem que es pugui fer servir i obrir alguna de les plantes que em sembla que encara no les han ni estrenat. No sé si em deixo algun altre tema del tema aquest d'aquí de mobilitats i tal. Bueno, del carril bici també tenim uns projectes que esperem que els puguem assumir, sobretot si a més l'any que ve tenim moltes bicicletes elèctriques que són imprescindibles en aquest barri, perquè a l'hora de tirar costa amunt és molt, molt complicat. Jo també he anat en bicicleta i sé de què va. Bé, entre tots esperem poder treballar el tema i arribar a que hi hagi un compromís dels partits polítics, que són els únics que després, al final, podran plantejar tot això a l'Ajuntament i a veure si ens ho aproven. L'Andreu us farà també algun altre comentari. Jo volia dir-vos dues coses. La primera és que avui no és una sessió de treball. Avui us hem explicat això i no comptàvem que la vostra participació, però sí que el que volem i el que traslladem al districte és fer un pla de participació ciutadana. Nosaltres ja ho hem demanat, però encara no hem acabat de trobar-li la forma. Ens hem de reunir. Fins que no tinguem el procés participatiu dissenyat, no crearem els canals per poder solucionar les vostres dubtes. Però hi ha també una altra cosa que us volia comentar. Sí, perdó, així em sentiu millor. És sobre una pregunta molt pertinent que està implícita en moltes de les vostres intervencions, que és: traiem cotxes, movem autobusos, tot té unes condicions, no? Però al final és, la qüestió és el problema de l'aparcament. Què hi ha darrere d'aquest projecte? Ens preguntava un veí, no recordo un nom, si hem pensat les conseqüències que té treure cotxes d'un carrer, no? La idea d'aquest projecte és l'equivalent a moltes proves o molts experiments que s'han donat a la ciutat, a molts barris en què s'han tret cotxes. Quina és la idea? Doncs és molt senzilla, tenim un 50% dels comerços amb un estudi fet recentment que estan buits. Volem que aquest barri recuperi comerç. Volem que es pugui viure i treballar en aquest barri. Volem que el cotxe no sigui necessari. Per uns quants, suficientment, o sigui, que a llarg termini, curt, mig, llarg termini, aconseguim que els nostres fills, per exemple, puguin viure i treballar aquí, i recuperem una part del pessic d'aquests cotxes que no siguin necessaris. També és la consciència ecològica. Fa 20 anys tots tenien dos o tres cotxes i quants més cotxes millor, i ara ens adonem que no, que és molt car tenir un cotxe. D'altra banda, hi ha la política municipal d'aparcaments. L'Ajuntament no es gasta prou diners, amb tots els respectes, perquè els diners són escassos, pel que sigui, en treure cotxes. I no considera com una necessitat que aquí es creï més espai per aparcar. Espai en llocs que aquí estan proposats, que per exemple podrien afectar i solucionar els problemes que aquesta senyora, no recordo, no sé el teu nom, ens explicaves d'aquí damunt del carrer Milcar. Aquí hi ha diverses propostes plantejades. En primer lloc, dir-te que aquest barri, aquesta zona del barri, és una zona que tendeix a anar cap a Font d'en Fargues, té una altra densitat, d'acord? O sigui, a nivell de centralitat no és el mateix. És una qüestió de lògica, urbanística, però sí que hi ha un espai al barri del costat, que és una finca, que hi ha una P, que es coneix per la jungla, no sé per què té aquest nom. Clar, és un espai que està en procés de negociació. No és el nostre barri, però formaria part d'aquesta manera d'entendre aquest projecte que ha proposat el Toni, no? El Toni ha dit que és que clar, això ho hem de fer també amb els veïns al costat. Fixeu-vos, aquest carrer comunica amb l'Eixample. L'Ample Boulard comunica amb el Clot Can de l'Arpa. La plaça Maragall, d'Indians, Congrés. Lluís Sanier, Torre, aquest carrer és, ostres, és Torre Lloveta, aquest carrer, no me'n recordo un nom. Aquest que puja, la plaça catalana cap amunt, Lloveta Bellucera, no? Lloveta Bellucera. Aquests dos d'aquí són connexió amb el que seria el barri de Font d'en Fargues. Escales automàtiques a tres punts. Crear un carrer sense aparcaments pel carrer Amílcar. Diràs per què? Doncs per dinamitzar el seu comerç també. Abans també tenia molt comerç. Jo he viscut molts anys aquí.
conec perfectament aquest carrer com era i sé com està ara. Però clar, no ho aconseguirem res d'això si no aconseguim posar els cotxes en algun lloc. Respecte als aparcaments, aprofitaré també per dir, perdó, la política d'autobús de que es retira una línia i es posen aquí, aquest tema també l'hem parlat. La solució de l'Ajuntament és treure un autobús per duplicar la freqüència. Sembla ser que no funciona, no? Pues transmetem-li a l'Ajuntament que ho solucioni, però hi havia aquesta bona voluntat. En tot cas, és un tema important. Respecte també, pel mateix motiu, reflexioneu-hi, abans hi havia autobusos per l'Eix de Montserrat, pels comerços, pels que ara teniu un comerç i considereu un greuge treure una línia, abans no hi havia autobusos per l'Eix de Montserrat, ara en tenim, és justícia. A Ronda, perdó, a la Ronda Guinardó. Tinc lapsos de dislèxia a vegades, disculpeu-me. Bueno, ja està. La qüestió és que farem un procés participatiu i tindrem ocasió de parlar-ne. Espero que sigui intens, com veig que s'està donant en aquest Consell. Vinga, doncs moltes gràcies. En primer lloc, sobretot, moltes gràcies als veïns que porteu tant de temps treballant en un projecte com aquest. Evidentment no és un projecte, o sigui, tots aquests projectes de llarg recorregut, no, requereixen un pacte, no, doncs, en condicions, perquè precisament s'estenen molt més enllà d'un únic mandat. Aquí hi ha aparcaments, hi ha una pila d'escales mecàniques, etc, no, qüestions molt quantioses d'inversió que evidentment, no, doncs s'han d'anar fent per parts, no? Però sí que és una qüestió molt molt interessant i que com a experiència ens està funcionant molt bé a altres llocs del districte, de la mà del Pla de Barris, que comentava la Neus sobre el tema de costos i priorització, no, conjunta. Jo crec, no, que un cop, evidentment, aquest pla encara està en fase de treball, vull dir, encara s'ha d'anar arribant, no, a més consensos i amb més gent que s'incorpori, no, aquests grups de treball, que la veritat està funcionant molt bé pel que m'arriba. En tot cas, no, un cop aquest pla doncs estigui més assentat, la següent fase seria aquesta, no? Doncs, establir una priorització en funció de les en funció dels, diguem, de la inversió, no? Doncs, això per exemple s'està fent als barris de Sant Genís i la Teixonera, no? Com deia, de la mà del Pla de Barris, han sigut reunions que no han estat fàcils, però ha sigut un procés molt constructiu, diguem, de com repartir els recursos, no? Entre el que ha d'anar cap a dinamització comercial, el que ha d'anar cap a transformacions urbanes, el que ha d'anar cap a qüestions més educatives, dic diferents temes perquè això és un pla model de barri que va molt més enllà de la mobilitat, no? I per tant, doncs, un procés similar al que s'ha fet, no, a Sant Genís i a la Teixonera, on els propis veïns han pactat entre ells les prioritats inversores, ojo que no és gens fàcil, vull dir, hi havia reunions que eren troia, però hem acabat tenint un pla on veïns i administració ens hem posat d'acord, perquè evidentment el consens total no existeix, cadascú, no, doncs té una opinió, i fer un pla d'aquests, no, doncs requereix moltíssim esforç de posar-se d'acord, col·lectius molt diferents, joves, comerciants, gent gran, etc, no, que han d'acabar repartint aquestes inversions. Doncs això ho hem fet a altres barris de la ciutat, de fet ho estem fent, està funcionant molt i molt bé. Jo crec que de fet el que cal també és aquesta corresponsabilitat política, no, de posar els diners sobre la taula, no, posar les accions sobre la taula i que entre tots siguem capaços de prioritzar-ho, negociant-ho tothom amb tothom. No? I pot semblar un procés molt complicat i de vegades doncs arriba a ser, doncs, sí, una mica guirigai, però us asseguro que acaben sortint coses amb cara i ulls i molt interessants, que és el que estem treballant. Per tant, en fases posteriors, no, jo crec que hauríem de treballar amb aquesta idea.
Sobretot, en termes generals, tenim un pla de mobilitat urbana per tota la ciutat. Aquest pla es va fer amb un procés de més de 2 anys de participació amb les entitats de tota la ciutat. Com s'ha d'aterrar aquest pla de mobilitat, aquest pla que es va aprovar l'anterior mandat i que nosaltres hem començat a desenvolupar en aquest, doncs s'ha d'anar aterrant els diferents barris de la ciutat, i a mi se m'acudeixen poques maneres millors que aquesta d'aterrar-ho, perquè és precisament amb aquesta participació que estem concretant aquest pla genèric a quina forma ha de tenir els barris. Penseu que ara en molts barris de Barcelona estem fent plans de mobilitat de barri. N'hi ha pocs amb tanta participació, diguem, o amb tanta implicació dels veïns com aquest concretament, no? I de fet, és una feina doncs, que us hem d'agrair. No és senzill, no? I és lent, però tot això es va concretant. Però mentrestant hi han coses que van avançant, no? Hi han coses com la nova xarxa de bus, que ja es va començar a implantar a l'anterior mandat i que en aquest, no, doncs, hem acabat, o acabarem, no, perquè encara no l'hem acabat, implantant del tot. Per què estem canviant els autobusos de la ciutat? Ens hem tornat bojos? Doncs no. Els autobusos de la ciutat fa molts anys que està plantejat canviar les línies perquè tothom tingui parades a prop i línies d'alta freqüència a prop, col·locar millor els autobusos de la ciutat perquè donin un millor servei, i això evidentment doncs, provoca canvis que no són senzills, però amb totes les implantacions que hem anat fent de la nova xarxa de bus, sempre, i això o sigui, reitero, sempre totes les noves línies han tingut una valoració més positiva que les antigues, perquè van més ràpid, poden portar més gent i són més efectives. I a més, no paren de guanyar viatgers. Per tant, hem continuat implantant tots aquests canvis a la ciutat perquè tenen una valoració molt positiva. Això vol dir que tothom les valora positivament? Evidentment no. Però nosaltres, que ens devem al col·lectiu, evidentment, no? Doncs, recollim l'opinió de la majoria, no? I aquestes línies estan funcionant bé. Vol dir que aquestes línies funcionen bé des del primer dia? Evidentment no. De fet, el D40, no, que ha començat a funcionar ara, doncs ho comentàvem, havia de funcionar amb autobusos articulats, la línia sencera, i encara no tenim prou autobusos articulats per posar-hi a tota la línia. Aquesta és una qüestió que anirem subsanant en properes compres d'autobús. Això sí que és una responsabilitat de l'empresa operadora. Penseu que venim d'un període de desinversió en línies d'autobús molt potent, o sigui, això vol dir, perquè us feu una idea, TMB ha d'invertir en autobusos nous simplement per reposar els antics una mitjana d'uns 30 milions d'euros a l'any, simplement per no perdre'n, no per guanyar-ne, simplement perquè els vells, no? O sigui, els nous, vagin reposant els vells. Doncs nosaltres hem recuperat aquest nivell d'inversió necessari, però penseu que en els anys anteriors hem tingut nivells d'inversió de 15, 10 milions i un any fins i tot es van invertir 0 milions en renovar autobusos. Recuperar tota aquesta inversió doncs, ens portarà temps, i ara tenim, no? Doncs, de fet, l'autobús no para de guanyar viatgers a Barcelona, ens està creixent a un ritme enorme, i necessitem, no, doncs, reactivar tota aquesta inversió que és el que estem fent, no? Per tant, és una bona notícia que el bus no pari de guanyar viatgers, però això, no, doncs, ens dona dificultats perquè hem d'invertir molt més ràpid, no, del que podem com a administració, i més comptant doncs tot el retard que tenim. Per tant, la línia D40 progressivament s'anirà fent tota amb articulats, perquè és una línia que ja ho dieu vosaltres mateixos, té moltíssima demanda, hi ha moltíssima gent que l'està utilitzant, perquè té doncs, un recorregut que connecta llocs molt importants o de molt de pas a la ciutat, i que no està servida, diguem, uns trossos de la ciutat que no tenien una línia diguem, amb tanta freqüència i capacitat, i per tant, no, doncs ens està guanyant viatgers. El que hem de fer també per donar-li velocitat i efectivitat a aquestes línies, doncs és donar-li prioritat al carrer. I això vol dir que les línies tinguin sobretot doncs carril bus de forma preferent. Tenim molt poc carril bus a la ciutat,
diguem, tenim unes, les línies que tenim a la ciutat de bus sumen més de 700 quilòmetres i en canvi només tenim carril bus exclusiu per l'autobús per donar-li velocitat i efectivitat a la línia al voltant de 120 quilòmetres. Per tant, estem molt enrere. Si volem que els autobusos siguin ràpids, siguin efectius i que no ens passi això de que ara ve una a la parada i llavors ve un altre enganxat i llavors torna a tenir un temps llarg entre que vingui el següent, si volem que els busos vagin regulars, no es poden trobar obstacles pel mig, no es poden trobar cotxes que els hi facin la vida impossible a l'autobús, que ha de tenir prioritat. Per tant, l'autobús ha de tenir, sobretot, més espai de carril bus, i és el que estem fent a la ciutat. I carril bus, evidentment, en els dos sentits, que és la qüestió que necessitem perquè vagin i tornin ràpid. No? Això doncs, pot produir problemes puntuals, en aquest cas de manca d'aparcament, a uns carrers concrets, però penseu que és una línia que serveix a milers i milers i milers de persones diàriament que han de guanyar en velocitat i que ara mateix tenim la ciutat, doncs, evidentment hem de repartir l'espai públic que tenim. I l'espai públic que tenim és així, està molt més al servei del cotxe. Això vol dir, en números, que a Barcelona el vehicle privat l'utilitzen un 24% dels viatges que es fan cada dia, o sigui, i això comptant els viatges que entren i surten de la ciutat, no només els viatges a dins de Barcelona, que encara són menys, o sigui, de tots els desplaçaments que es fan a la ciutat, només un 24% es fan en cotxe, i en canvi, per circular o aparcar, tenim el 60% de l'espai públic de la ciutat que utilitzen els cotxes. Això no pot ser, evidentment el 24%, o sigui una minoria dels desplaçaments, no pot tenir la majoria de l'espai públic al seu servei i això ho hem d'anar reequilibrant. Qui ha de guanyar més espai als carrers de Barcelona és qui en té menys, i qui en té menys ara mateix és el transport públic, que a més és el que utilitza més gent, perquè quan abans us deia que el 24% dels viatges es fan en vehicle privat, front a aquest 24%, pràcticament el 40 i 45% es fa en transport públic. Per tant, no? Doncs el transport públic ha de guanyar espai a la ciutat. I això vol dir que algú n'ha de perdre. I és perquè l'espai públic a la ciutat doncs no ens el podem inventar, tenim el que tenim. No? I hem de repartir el que tenim perquè la majoria d'usuaris en tingui més. No? Això, altres qüestions que han sortit, també una important que no em vull deixar, el tema de la línia, el tema de l'intercanviador de Maragall, és un tema que hem parlat moltes vegades amb la Generalitat. Penseu que Transports de Barcelona doncs, opera el metro, però el metro i les seves infraestructures no són de l'empresa que mou els metros per allà, són de la Generalitat. I doncs, ja fa temps que la Generalitat fa inversions per posar al dia les diferents estacions. De fet, respecte d'altres metros del món, tenim una qüestió que potser aquí estem molt acostumats però que no és gens habitual, tenim pràcticament totes les estacions del metro adaptades. Tenim 140 i pico estacions de metro adaptades de 150 i pico, vale? Perquè us feu una idea. Però això vol dir més del 90% d'estacions adaptades, però què passa? Aquest menys del 10% que ens queden, una de les que ens queda és Maragall. No? Doncs aquesta encara està sense adaptar i nosaltres hem demanat un pla d'inversions a la Generalitat perquè posi data a les diferents inversions que s'han de fer per adaptar les estacions. La Generalitat ha anat començant per estacions més senzilles, per tant més barates. Penseu que adaptar cada estació, o sigui, aquí sí que estem parlant de molts milions d'euros d'inversió cada estació, i s'han anat fent algunes, i les que queden són les més complexes. O sigui, normalment passen dels 10 milions d'euros d'inversió cada estació, i algunes molt complicades, no? Com Urquinaona, Plaça de Sants. Clar, queden poques estacions, però moltes d'elles són molt importants, tenen molts viatgers passant-hi. No? A més, la Generalitat les hauria d'haver adaptat a finals d'aquest any o l'any que ve, que és quan venç la llei de persones amb mobilitat reduïda, que marcava tenir totes les estacions adaptades. I no estaran
en aquest període. Nosaltres hem apretat perquè aquestes inversions es continuïn produint i que a més la de Maragall, que és una, diguem, dins de les estacions cares i complexes, no és de les més cares, no? Diguem, o sigui, per tant, podria ser mitjanament assequible. El que ens diuen des de la Generalitat, bueno, això abans de tot el que ha passat, no? Veurem quan es reprèn l'activitat normal a la Generalitat, però poc abans, no? De tot el que ha passat últimament, que no vull ni posar-hi nom, vam tenir una comunicació per part del Departament de Territori i Sostenibilitat, que és de qui és la responsabilitat de fer aquestes obres, que la de Maragall es licitaria el 2019. Això, doncs, bueno, de moment tenim una data sobre la taula, doncs vetllarem, no, perquè sigui veritat. El que va fer el departament és fer tot un llistat d'inversions entre 2019 i 2023. I ja us dic que la de Maragall és de les primeres, però doncs, bueno, intentarem que sigui així. Com a mínim ho vigilarem. En un altre tema que també sortia, el tema de Sant Pau, estem intentant, i això surt en el pla, queda recollit en el pla que han fet els veïns, clar, Sant Pau són quatre illes de l'Eixample, això són 400 per 400 metres, és una distància molt poc caminable, i tot i que és un equipament de primer ordre, ja no només hospitalari, sinó a més cultural, representa una barrera urbana, doncs, molt important entre els diferents barris. Nosaltres el que estem intentant és obrir, doncs, com sabeu, un vial, diguem, d'esquerra a dreta, no? Diguem, Besòs, Llobregat, per poder-lo travessar pel mig, no? I que no calgui, doncs, baixar fins a baix de tot o pujar, perquè és, doncs, molta distància, com us deia, 400 metres de costat, no? El quadrat que forma. Estem intentant, a més, doncs, a veure, per treure, no? Doncs, inversions de tot arreu, i ara que Sant Pau, doncs, té sobretot, doncs, un ús també turístic molt important, que la taxa turística ens pugui pagar aquesta intervenció per poder-la fer el més aviat possible, no? I tenir fons per poder-la escometre. De moment, no? Doncs ens estem centrant en aconseguir aquest objectiu d'esquerra a dreta, que potser també és necessari, no? Doncs un vial de dalt a baix, no? Com comentava el veí, crec que eres. Gràcies, José Luis. Doncs, potser també és necessari, però sobretot ens estem centrant, no? Doncs, ara en aconseguir aquest vial transversal. Quan el tinguem, no? Doncs, pas a pas, perquè de moment no el tenim, no tenim garantit. Penseu que la taxa turística la recapta íntegrament la Generalitat. Nosaltres hem negociat amb la Generalitat que una part de la taxa turística es pugui quedar a Barcelona i pugui, doncs, ajudar a millorar la ciutat, no? Doncs, però això és objecte de negociació. Per exemple, amb taxa turística, aquest estiu hem reforçat els busos, o sigui, perquè cada estiu, no? Doncs, tenim, diguem, amb el període vacacional, doncs, baixa la freqüència dels autobusos. Aquest any hem contractat més de 14.000 hores extra i busos extra per cobrir diferents rutes a l'estiu amb taxa turística. Doncs això, que és la primera vegada que passa, i ho hem aconseguit negociant-ho amb la Generalitat, no? Els quals agraïm que destinin taxa turística amb això, doncs intentarem fer-ho també per aquest vial, no? I que tinguem fons per poder-lo dur a terme. En tot cas, no? Doncs, diferents millores en la mobilitat, sempre pensant en el conjunt del col·lectiu, no? I que continuarem parlant en el marc d'aquest pla, que encara li queda, doncs, molt per treballar i molt per participar. I us agraeixo molt, sobretot, el vostre esforç. Segur que m'he deixat coses concretes i el Pau les pot anar precisant. Sí, hi havia la cosa que sortia més era el tema dels autobusos, de l'accés del D40 i tot això. En el moment en què l'accés, o sigui, que el 74 es va canviar per l'accés, ja en aquell moment es va fer una cosa que en el que és la nova xarxa era
una rara avis, que és que l'autobús anava tot recte, tornava una mica enrere, pujava i anava pel carrer de sobre. I ara el que es fa és, dels dos grans eixos que té el barri del Guinardó, que creuen de Gràcia cap a Sant Andreu Nou Barris, diguem, és servir-los tots dos amb autobusos de nova xarxa de bus i, per tant, d'altes prestacions. És cert que el D40 no està funcionant com ha de funcionar. També és cert que porta una setmana funcionant i, per tant, crec que li hauríem de donar una mica de marge de temps, estant ben atents a que veure quins són aquests errors, aquests fallos que es produeixen, per anar-los subsanant. Però avaluar un canvi en la mobilitat de la ciutat, com és la implantació de quatre noves línies de bus, substituint algunes que eren històriques, segurament requereix més d'una setmana de temps per poder avaluar-ho. Aleshores, nosaltres sempre fem seguiment amb TMB de totes les línies que passen pels barris d'Horta-Guinardó, sobretot després dels consells de barri, i aquest cop ho farem amb més amb especial atenció al D40 i l'AXIS, perquè, insisteixo, s'ha de desplegar bé aquesta fase de la nova xarxa i hem de veure, de garantir com aquesta freqüència és la que ha de ser, que són aquests entre 5 i 10 minuts, tant el D40 com l'AXIS. Hem de garantir que puguin ser autobusos articulats i tot això el que haurem de fer és anar recollint tots aquestes queixes que ens feu arribar i anar treballant perquè es facin les millores. De tota manera, sí que m'agradaria traslladar-vos certa calma perquè portem una setmana amb el D40 i per tant necessitem una mica més de temps per veure si funciona o no i si la ciutat s'adapta a aquests nous canvis. Amb el tema de la ronda passa una mica el mateix. La ronda no porta una setmana, en porta 3, si no m'equivoco, 20 dies, avui fa just 20 dies perquè és des del dia 1, i és cert que hi ha certes coses que s'han d'anar ajustant. Ara no me'n recordo qui era, la Maria Rosa, comentava el tema del Nen Déu. Nosaltres tenim pendents fer una reunió entre Guàrdia Urbana i el Nen Déu per mirar d'encaixar la nova mobilitat de la zona amb unes necessitats molt particulars en dos moments molt particulars i per tant tot això estem fent el seguiment necessari, igual que estem a sobre del gir de la ronda sentit Nou Barris, del gir a Vinyals, que aquí hi ha qui gira directament i el que s'ha de fer és el gir per la illeta de la dreta. Tot això estem a sobre de tots aquests temes. Sí que és cert que un canvi de l'envergadura de girar un carrer de sentit en 20 dies, doncs hem d'acostumar-nos tots i totes al que suposa. I un dels canvis que no s'han implantat però estem treballant i de fet les entitats en aquest grup de treball també insistien és que a la ronda del Guinardó en els dos carrils bus a les nits es pogués aparcar i fos amb l'horari més ampli possible. Hem d'acabar de veure com s'ajusta aquest horari, però la idea seria intentar equilibrar al màxim les necessitats veïnals d'aparcament i la necessitat de que de ben d'hora al matí el bus pugui passar amb rapidesa. Però estem intentant que aquest carril bus sigui d'aparcament a les nits i allargar al màxim la nit, diguem, perquè es pugui aparcar. I de fet, si no m'equivoco, i ara ho dic de memòria, habilitant les places nocturnes als carrils bus sortien més places de les que es treien i per tant sí que és cert que són només de nit i per tant és una manera de garantir que només hi aparcareu els veïns que més ho necessiteu, que feu servir el cotxe diari, però el nombre total de places era una mica superior. En tot cas, això ho tenim anotat, les entitats també ens ho van traslladar i intentar eixamplar al màxim l'horari i estem pendents d'acabar d'implantar quina és l'hora que es pot aparcar i de fer-ho el més aviat possible en els dos carrils busos. Sortia el tema de l'Hospital de Sant Pau, la regidora ja ha respost. Sí que nosaltres vam prioritzar el transversal perquè de fet des de Pare Claret ja es pot entrar. I per tant enteníem que si fèiem el transversal des de Cartagena a Sant Quintí i connectat amb Pare Claret, deixàvem per més endavant el poder obrir a Mas Casanovas més endavant.
De tota manera, això és un tema que haurem d'anar treballant perquè sí que volem que Sant Pau sigui més permeable i per tant això estarem d'acord segur. Sí que començarem per anar de Cartagena, de la Puigverd a Sant Quintín. Tots els temes així concrets de la zona de Camil Oliveres, Ercilla i això, ho anotarem. Sí que hi ha coses que som de més envergadura, el tema dels pals d'enllumenat i de telèfon és un problema que tenim a moltes zones de la ciutat. Nosaltres anem fent seguiment amb les companyies elèctriques perquè tinguin en les millors condicions possibles i a mesura que es van fent intervencions s'intenta soterrar el cablejat. Això són intervencions cares i normalment les companyies no volen assumir-les. I aleshores es va fent a mesura que l'Ajuntament obre el carrer, es sincronitza amb les companyies per poder enresar, diguem, el cablejat. De tota manera, sí que el que vetllem és perquè mentre hi hagi aquests pals molestin almenys i estiguin en el millor estat de manteniment. Sí que el tema de les voreres, si hi ha llocs que estan en mal estat, mirarem amb serveis tècnics que puguin fer una revisió de la zona per mirar de subsanar aquests forats on deia que havia caigut, que em sap molt greu, mirar d'arranjar-ho. El tema del canvi del D40 de periodistes al segle XX, això és una proposta que està pendent d'acabar d'analitzar. Per tant, la Maria Rosa també, que deia que vigiléssim, això és una proposta només i no està ni acceptada ni descartada, és només una proposta, no ens alarmem que encara no està decidit. El que deia la Neus de fer un pacte més enllà del govern i dels veïns, sinó més ampli, la idea de fer un pacte i no fer un pacte de model de barri ja anava cap aquí, cap a fer un document que fos el més compartit possible, i això també les entitats insistien al màxim. Estic segur que els grups municipals voldran col·laborar, dir la seva, sumar-se i consensuar un document que vagi més enllà del govern i de l'oposició, sinó que sigui de tota la ciutat. Les obres del carrer Gènova, ara mateix no sé quina és la intervenció que hi ha prevista, ja ho mirarem. I després el tema dels edificis de Sant Pau. Sant Pau és un actor al barri del Guinardó clau, que fins ara ja ha viscut d'esquenes però no deixa de ser el Guinardó i ara s'ha girat i per tant encara és més rellevant pel barri, sobretot en matèria de mobilitat, és un dels grans hospitals de Catalunya i per tant no ens l'oblidem sinó que el tenim ben present perquè hi ha una mobilitat al voltant de Sant Pau que és obligada. De fet, una de les claus del document de mobilitat és també la mobilitat de totes les ambulàncies que passen pel barri per anar a Sant Pau i això és una de les coses que es vol intentar agilitzar el trànsit de les ambulàncies perquè les ambulàncies arribin abans i perquè passin fent menys voltes pel barri. Per tant, no ens oblidem de Sant Pau, al contrari. Després sortien temes de comerç. Nosaltres, crec que va ser just fa un any més o menys, vam explicar que estàvem fent un pla de comerç de dinamització comercial de la zona del Guinardó, que hem volcat les conclusions que vam extreure en aquest pacte de model de barri que haurem de seguir treballant. Nosaltres també veiem que el Guinardó és el barri més poblat del districte i segurament podria tenir més vida comercial, més animació comercial, més ocupació al comerç de proximitat de la que té. Sí que hi ha un eix molt potent que és tot el passeig Maragall, però segurament tant la Ronda com l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat han perdut pistonada i haurem de veure per què ha passat això i mirar com conjuntament els comerciants, l'administració i també aquí amb un paper destacat els veïns i veïnes reimpulsem el comerç del barri perquè això és cabdal per tenir un barri equilibrat, no un barri dormitori. Després, justament pel fet de que la línia D40 i la resta de línies de la ciutat funcionin el més bé possible, insisteixo, que no està funcionant prou bé i haurà de millorar, però perquè ho segueixi fent és importantíssim, si no imprescindible, que hi hagi carrils bus per facilitar que aquests autobusos vagin el més ràpid possible, no s'acumulin, no es trobin un cotxe que para i els ralenteix, etcètera, etcètera, etcètera. I per tant, d'entrada, nosaltres no consideraríem un luxe tenir un carril bus pel D40,
a banda que per, també hi passa el 55, el 39 i n'hi passen uns quants més, nosaltres no considerem un luxe tenir el carril bus, sinó al contrari, una necessitat imperiosa per garantir aquestes freqüències que volem arribar a garantir. El criteri per canviar els carrers bàsicament és prioritzar, abans hi havia la primera intervenció, una de les primeres, ara no me'n recordo, la Nieves deia que els carrers estan plens de cotxes, que les voreres estan amb cotxes mal aparcats, etc. Un dels criteris és facilitar que la gent que es mou caminant ho pugui fer amb condicions mínimes de seguretat, de comoditat, etc. I aquest és una mica el criteri per anar arranjant carrers, ampliant les voreres, traient els pals, millorant l'arbrat, l'enllumenat, etc, etc, etc. I és per això que sovint es fan intervencions per pacificar carrers, traient places d'aparcament quan és necessari, perquè hi ha voreres que no donen els mínims perquè hi passi un cotxet, una cadira de rodes o una persona caminant amb les mínimes condicions. I és per això que es fan intervencions en aquesta línia i que es seguiran fent per prioritzar el mètode de transport més còmode, saludable, econòmic, ecològic, que és el anar a peu, i que al final anem en bus, en metro, en cotxe, en moto o amb el que sigui, tots acabem fent l'últim trosset sent de vianants i per tant és el mètode més usat. Sortia el tema de millorar els jardins que ja existeixen, de fet ho hem comentat, que estem treballant obrir uns jardins nous com és el Ravellat i en paral·lel estem treballant per arreglar tots els jardins del Guinardó que també necessiten un manteniment urgent ara que és el centenari de la seva obertura i per tant estem anant amb la línia de millorar els espais ja existents. Sortien coses concretes de Plaça Catalana i entorns, de Plaça del Guinardó, tot això ho mirarem des del punt de vista urbanístic i també aquests temes de convivència amb les mascotes o amb les persones que tenen gos, també amb Guàrdia Urbana i amb els serveis de neteja. Després, el canvi del D40 a Sants està fora, diguem, del districte, però sí que és un servei que abans feia el 32. Això és donat per la continuïtat del D40 cap a la plaça Espanya i que no sigui final a plaça de Sants. El D40 passa per Sants, però fins ara el 32 acabava a Sants i ara hi passa de llarg per allargar el recorregut i connectar millor amb plaça Espanya. I és per això que la parada ja no està on estava, sinó que està, si no m'equivoco, al carrer Numància, una mica més apartada. El tema de la cantonada de Sant Quintí amb Ronda és evident que és un dels punts centrals del barri, hi ha la boca del metro, hi ha l'hospital que com deia s'ha girat i ara aquell és un dels centres neuràlgics del barri. Segurament aquests tres punts són els punts centrals del barri a nivell intern i aquell és de mobilitat de fora cap aquí i per això segurament, i ara m'aventuro i com que no he fet jo el document potser m'estic equivocant, però en tot cas sí que és un dels llocs on està previst, per exemple, fer-hi arribar el bus és una de les propostes estrella de l'Associació de Veïns i de la Coordinadora i d'aquest document i per tant aquesta mirada en aquest entorn també està present. Sí. El que passa que el 117, i és el que deia el Jordi, està previst primer implantar la nova xarxa i després revisar els busos de barri. Aleshores, el que sí que farem és mirar si es poden fer alguns canvis, ajustos fins de recorregut, però sí que la revisió més global de les línies de bus de barri es farà un cop estigui tota la xarxa d'autobusos grans desplegada. La idea és desplegar totes les línies d'altes prestacions i després veure si queden algunes zones descobertes. El 117, per exemple, l'Associació de Veïns de Font d'en Fargues proposava partir-lo en dos. Aleshores, tots aquests canvis més grans no es faran, però potser canviar el recorregut una mica perquè arribi fins a la ronda amb Sant Quintí, això ho podem estudiar. El tema de la jungla ja s'ha dit. La jungla és una zona que està qualificada d'equipaments, però que és privada. I per tant, aquí l'Ajuntament el que hem fet és, quan encara estava ocupada, apretar la propietat perquè fes les neteges i el manteniment necessari perquè la zona estava molt deixada.
Arrel d'això, a l'abril o maig passat, a la festa major de l'any passat, es va fer el desallotjament per part de la propietat de la gent que hi havia ocupant, i des d'aleshores nosaltres hem anat fent contactes amb la propietat per poder garantir que allò no només es netegi com cal, que també, sinó que també puguem mirar quins usos se li volen donar i en la mesura de del possible que siguin el més oberts al barri possible, tant de Guinardó com de Font d'en Fargues. De tota manera, insistir que aquesta no és una finca que sigui de l'Ajuntament, per tant, el que podem fer és intentar pactar amb la propietat, intentar fer seguiment, explicar-ho i fer de mitjancers, però caldrà veure ben bé quina és la planificació que la propietat té per aquella zona. I el tema dels ocupes no té ben bé a veure amb el model de barri. Ho hem dit al principi, que s'ha fet una actuació compartida entre bombers, Guàrdia Urbana i serveis socials per analitzar els diferents locals. Òbviament una oficina bancària no pot ser un habitatge digne, i per tant es va començar ja fa mesos a anar a visitar aquestes oficines per mirar de treure la gent que està vivint en unes condicions que francament són gens adequades, i mirar de que tinguin un habitatge com cal, i que sobretot garantir la salubritat del local, de la comunitat, perquè això també genera condicions no només per la gent que hi ha dins, sinó també per l'entorn. Això ho estem treballant. Vam començar amb una oficina a Plaça Catalana, una altra a Plaça Maragall, i hem anat treballant amb aquesta línia. Això també era una preocupació de les entitats. L'Eix Maragall, que té la seu a Plaça Maragall i que convivia, diguem, compartia plaça amb unes quantes oficines ocupades, ens ho va fer arribar, i seguirem treballant amb aquesta línia. Prenem nota d'aquesta de Rubio Llorç. Sí, sí, apuntem la nova i la posem a la llista. Sí, sí, sí. No, no, sabem i anem seguint el rastre perquè salten d'una a l'altra. Sí, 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 tenim... Estamos en ello. Doncs ens queden moltes paraules que heu entrat per escrit. Intentem, són ja passades les 9, intentem fer-les breument perquè a més hi ha una diversitat molt gran de preguntes i en temes molt, molt diferents. Vinga, anem fent. Dante Di Domenico. Sento. Vale, doncs espera que t'arribi el micro. Hola. Sí. Sí. A ver, el problema que tenemos un colectivo del barrio ha sido en la calle La Bisbal. Si us plau, un segon. Sí. La gent que marxeu s'entén perfectament perquè es va fent tard, però si us plau, intenteu fer-ho amb el major silenci possible, perquè si no sentim el veí que ens està parlant, i sobretot el vídeo deu estar quedant fet un desastre. I els que parleu, aprofito per recordar-vos que us apropeu bé el micro, perquè si no se sentirà res. Vale. Continuo. A ver, en la calle La Bisbal es una calle de zona verde donde según la época del año hay que aparcar en un lado o en el otro. Entonces, entendemos que por temas de vandalismo estaba todo rayado para saber en qué lado había que aparcar. Entonces, normalmente el cambio se hacía en octubre. Pues durante todo el mes de octubre han estado aparcados los coches en el lado que no era, pero no lo sabíamos los vecinos, porque eso estaba rayado y no se veía. ¿Qué pasó? Por alguna actuación del ayuntamiento se ha limpiado, y entonces ¿qué ha ocurrido? Que ha sido acabarlo de limpiar, y el mismo día que limpiaron, la grúa se llevó pues todos los coches. ¿Qué ha pasado? Pues que un colectivo de vecinos que hemos sido afectados, pues hemos hecho un recurso a nivel colectivo. Hay gente que hemos pagado multa, hay gente que no ha pagado la multa. Según el vecino que ha ido a preguntar y según la persona que le ha atendido, unos nos han dicho que sí, que se podía hacer a nivel colectivo. Otros dicen que no, que tiene que ser a nivel individual. Que si hemos pagado ya no podemos reclamar. Entonces,
El tema está en que estamos ahí en un punto en el que no sabemos si lo que hemos hecho nos va a servir de algo o no. No, yo no tengo parking. No, però un segon. Deixem que acabi el veí i si de cas després contestem nosaltres, però és que si no, no acabarem. Sí, sí. Sí, no, bueno, però sisplau, deixa que acabi el veí. El caso este no es equivalente porque no ha sido por un cambio que haya habido, ha sido por un vandalismo y que el ayuntamiento ha estado un mes entero en el que eso no se ha limpiado. Entonces, a nivel del barrio, ha habido vecinos que pensaban que es que iba a quedar así, que hasta final de año se iba a poder aparcar en ese lado. Entonces, pues el que más y el que menos, al final nos ha salido la broma por 200 euros. Depende con. Moltes gràcies. La Carme Beltrán. Aixequeu la mà perquè us arribi bé el micro. Sí, sí, fem totes les preguntes que hi ha en una pila. Jo no havia demanat la paraula per allò d'abans, però sí que volia fer una matització a el que ha dit el Jordi de l'aparcament de Sant Pau, que quan es va obrir l'aparcament de Sant Pau de Saba, jo estava al comitè d'empresa i com a treballadors sí que vam intentar que hi haguessin unes places que coincidissin amb els horaris que fan els treballadors de matí, tarda i nit. No? Però el pàrquing és un pàrquing de Saba, del carrer, i que els treballadors paguen preus públics sense cap tipus de bonificació ni res. Dit això, el pàrquing no sé si té algunes hores, jo no l'he vist mai ple, vull dir, però no té res que estigui tancat. Llavors, amb aquesta, no sé, a mi sap que m'acudeix que les places que hi ha de zona blava a Ronda Guinardó, ja que els veïns hem perdut tantes places de zona verda, doncs, i donat que un pàrquing públic està mig buit, doncs que puguin treure's les places de zona blava i reconvertir-les en zona verda, perquè sí que és veritat que els veïns hem perdut moltes places de pàrquing. És un comentari en veu alta a títol personal, però per això, perquè el pàrquing de Sant Pau doncs, és un pàrquing de Saba, de l'Ajuntament de o sigui que a preus com tots hi està. La meva intervenció, jo havia demanat la paraula doncs, per una cosa que no s'ha fet esment, que ha sigut per mi el més important que ha passat al barri i en els últims temps. No? Avui és 20N, fa 42 anys que va morir aquell senyor, 81 anys que va morir l'altre, i per mi el més important que ha passat al barri els últims temps va ser el dia 1 d'octubre, tot el barri, de mesura que van anar tancant-se les escoles, va anar a l'escola Torrent del Melis i tot el barri cridava Guinardó. O sigui, gent de totes les edats, gent de tot, no? I tot el barri estava allà. El dia 3, el dia de l'aturada, la plaça del Mercat del Guinardó estava, no tota la plaça i els carrers adjacents. No? Tots els vídeos que han sortit per tot el món ha sigut de la gent hostiada en el Cap Guinardó, perdoneu-me l'expressió. Aleshores, amb un consell de barri que no es tingui en compte, crec jo que s'ha de posar sobre la taula, no? Aquesta situació que estem vivint, i la meva pregunta anava concretament amb què a principi de mandat hi he buscat l'acte, però costa bastant, Vull dir, la informació és pública i transparent, però has de tindre ganes per trobar les actes a les webs. A principi de mandat, el 2015, va haver una resolució del plenari d'aquest districte doncs, que s'actuaria no, en contra, o sigui, de tot el que són símbols feixistes. No? Aleshores, sí que em consta que a nivell de districte s'ha fet alguna cosa, a Nou Barri s'ha fet molt més que aquí, però a nivell de barri del Guinardó, jo no sé el que s'ha fet. Hi han plaques i hi han símbols feixistes, hi ha hagut comunitaris de veïns que les han tret i hi han hagut voluntaris doncs, que també. No? Aleshores, jo crec que és un tema molt seriós com perquè el districte prengueu consciència del moment que esteu i
deixeu de tirar pilotes fora i fer actuacions contundents. Gràcies. Vale, gràcies. Francisco Carbonell. Bé, jo la pregunta era precisament de l'autobús de moda, el D40, se sent bé? El D40. Llavors, el treball de camp que ha dit el Jordi, l'hem fet, i aquest matí, és una mostra d'aquest matí, entre 12 i 1 aproximadament, a Mare Déu, al Plen de la Rutlla, han passat exactament 13 autobusos. Comptant els dos sentits, i he esperat que el que anava en direcció via Favència tornés. O sigui que hem fet seguit. I el problema número 1 que hem vist és que han passat 8 articulats seguits, 2 senzills seguits, un articulat, un senzill, un articulat, etc. Ja que no n'hi ha prou articulats, que no vagin seguits, que vagin 2-1, 3-1, transmeteu això a TMB perquè almenys millorarem una miqueta. Això és la capacitat. Llavors hi ha una segona pregunta que heu parlat també, que és el Gira Vinyals, que hi ha contínuament, cada semàforo està passant gent que gira directa atrevessant els que venen i no es veu mai cap guàrdia urbana. O sigui, la guàrdia urbana és un punt que tindria que vigilar totalment. Només és això, gràcies. Moltes gràcies. La Mercè Vidal. Us he adjuntat un ple que no cal que en responem, ho podeu respondre per e-mail. A darrere, us he posat fotografies sí. De tot el que demanem a l'associació Nou Horitzó. Vull dir que m'ho podeu contestar perfectament per e-mail. Sí. Val? Gràcies. I diverses coses que haurien d'estar solucionades i encara no ho estan. Sí. No, però comenteu una miqueta, encara que no sigui molt de detall, també perquè la resta de veïns sàpiga quines són les actuacions necessàries. Bé, fem referència ja a diferents consells de barri, a lo que són la gent gran del nostre barri amb el cap, els bancs que, a veure, no he pogut posar, però són tan pocs que ni es veuen. Vull dir, molt pocs bancs ja en el nostre d'allò. Després hi ha a la plaça, al segle XX, una placeta que hi ha a l'inici, al carrer segle XX, que hi ha uns parterres amb una punxa, que jo ja hi he caigut una vegada també, l'he pintat en vermell amb un spray, però no he fet res. Això ho hem proposat diverses vegades. I la parada, la venda de secs, els números... Hi ha la caseta dels secs, i si passen molt. Dos a la vegada... I, bueno, i en el mercat hi ha un puesto de roba, que la roba sempre està a terra. Apropa't al micro, Mercè. Hi ha allò d'humana que es posa a la roba, i a la nit els ocupes que deia aquest senyor, que els conec, posen el nen a dintre, comencen a treure la roba i la roba queda. I és clar, llavors ens limita el pas de les persones per allà també. Vull dir, són una de les qüestions. De fet, perdó, també està col·locat en un lloc que fa nosa, eh? Exacte. No em colo, em colo, però l'ajudo. Sí, ajuda'm, Agustí, ajuda'm. Sí. No és que em coli, és que l'ajudo. Molt bé. Igual. Vinga, gràcies, Mercè. El Luis Méndez. Aixequeu la mà, sisplau. Que no us coneixem a tots. La persona... Si diem el Luis i feu cara de rebre el micro, però no ens ho dieu, no... Sí. Bona nit. Faciliteu-li la vida a la companya que està passant el micròfon, sisplau. Si coneixeu el tema aquest dels laboratoris del doctor Esteve i sapigueu si teniu coneixement d'aquesta venda i com pot repercutir al barri. Sabeu quina qualificació urbanística té en aquest moment? Vale. Només, gràcies. Vinga, doncs merci. La Charo Rodríguez. Hola, bona nit. Jo m'aprenia a parlar com tots de la mobilitat del barri referent a l'Axis. Que el treure l'Axis era per anar a agafar la línia groga, per exemple, abans la podies agafar a la Verge de Montserrat i baixar al fons 10 i agafar
a l'ascensor, però ara resulta que tampoc ho podem fer. I després, que si el D4, aquest, el D40, que triga molt en passar, i llavors els autobuses està pues, que no, molt malament. I el bus del barri si l'acoplareu per persones grans, perquè tenen esglaons. Res més. Moltes gràcies. Teresa Rodríguez. Sí, haurà marxat. Parlava de jocs infantils als parcs del barri. Com que ha deixat mail, li podrem contestar. Vale. El Víctor Gurri també ha marxat. Bueno, està bé. És dels que deia que l'itinerari dels busos en ambdós sentits és bona idea. Està bé. Antonio Duferri. Antonio? Doncs l'Antonio volia parlar del carrer Cilla, que també hi ha hagut una dona que n'ha parlat. Bueno, doncs, com que ens han faltat algunes preguntes, que és el que ens passa, si hi ha algú altre abans d'acabar que vulgui intervenir sobre algun tema que no hagi sortit ja? Un momentet. Wait, digo, espereu. Aixequeu la mà tots els que vulgueu parlar sobre temes que encara no hagin sortit, sí? I us prenc nota a tots. Parlareu primer les que no heu parlat? Noemí. Us agafo el nom i ara us dic, eh? Noemí, Esquerra, qui més? Momentet, aquell noi del fons tampoc no ha parlat. Com et dius? Marc? Marc Pous. Vale. Aquesta senyora sí que ha parlat, disculpi, no recordo el seu nom. Laia? Vale. Aquí, vostè? Maite Landa. Vostè? Montserrat Coromines. Vostè, Marisa González. González. Jo tenia posat el nom amb unes fotos aquí, no sé si trucaràs a la torn o... Sí? Ah, vale, és veritat. Vale. Ramon Calvet. Molt bé, pues tenim 7 paraules. Som-hi. Noemí Esquerra. Hola, bona nit. Bé, jo volia parlar, jo visc al carrer Torre dels Pardals, amb Amílcar, quasi bé, i jo volia parlar d'un tema que és la nostra escola electoral, d'acord? Jo sé que això depèn de la Junta Electoral, però si vosaltres poguéssiu fer algun paper, els de la meva zona, no tots, però hi ha una gent que li toca anar a votar al Pit Roig, val? Jo he estat mesa electoral 2 vegades en els últims 3 anys, per dir-ho així, i he vist el cens electoral i he vist l'edat de la gent que ha d'anar a votar fins al Pit Roig, d'acord? És gent gran o gent que cada vegada es va fent més gran i o ha de pujar al carrer Llobet i Vall-llosera o ha d'esperar el bus en diumenge. Ara ja no, bueno, en aquestes que ens venen ara serà entre setmana i suposo que la freqüència de pas serà més sovint, però si no, ha d'esperar el bus en diumenge. Jo no sé si en un futur està projectat que hi hagi algun equipament o alguna zona que poguéssim habilitar perquè la gent estigui més proper a casa seva o no hagi d'anar tan amunt a votar. Perquè hi ha gent que, bueno, se li ha de fer un reconeixement quan ve a fer-ho perquè ha tingut complicacions per arribar fins allà. I hi ha un segon tema que volia proposar i era el punt verd de barri. Es podria relocalitzar en algun punt que no fos davant de Sant Pau, però
aprendre pel sac, per dir-ho malament, no? Perquè està molt lluny i allà s'hi ha d'arribar en cotxe, no? Jo entenc que si s'està donant-li tant valor a aquesta cantonada que dèiem de Sant Quintín Ronda, potser moure el punt verd una mica més cap a la cantonada facilitaria la col·laboració ciutadana en el reciclatge i encarar-lo, saps? Perquè està encarat cap a la paret de Sant Pau, que jo entenc perquè no es pot encarar de cap altra manera allà on està localitzat, però si es pogués encarar en una nova ubicació més ben encarat, doncs potser aniria millor. I ja està. Bona nit. Molt bé, moltes gràcies. El Marc Pous. Hola, bona tarda. Jo visc aquí d'ara, a Verge Montserrat, a l'autopista de Verge Montserrat, i bueno, són dues qüestions. Una és, hi ha alguna possibilitat de... hi ha alguna possibilitat de, a part de les 8 o les 9 del matí, de ralentitzar els vehicles o la velocitat d'aquest tram de carrers, que bueno, la veritat és que passen bastant de pressa durant tot el dia. I l'altre és el semàfor que hi ha just a Cartagena. La veritat és que dona molt poc temps per creuar els viandants. Si a mi em costa, doncs, suposo que a la gent gran o amb mobilitat reduïda doncs, li costa bastant més. Era, simplement era això. Vale, moltes gràcies. Laia. Sí, és que abans m'he descuidat parlant del tema dels autobusos, parlar del 55. He sentit a dir que el 55 el trauran. I aleshores, bé, això seria un altre greu error pel barri, penso. El 55 és important. És important, vull dir, només faltaria que ens traguessin el 55. Sí, espero que si el treuen el substitueixin per un D o un H o un d'aquests. Només comentar que el disseny aquest de les línies tan rectes, diagonals, horitzontals i transversals, o com se diguin, verticals, de Barcelona està molt bé, però a Barcelona l'únic lloc que té carrers perpendiculars és l'Eixample. Barcelona és una ciutat amb un Eixample i tot envoltat de barris complicats. I això les persones que estan dissenyant les línies d'autobusos haurien de tenir en compte. Per tant, bueno, espero que el 55 no desapareixi, si us plau. Ho contemplareu en el model de barri, per favor. Vale, gràcies. La Maite Landa. Volia dir-te, això que estem dient amb la D, amb el D40, tant que triga i tant que costa, ja que no passa tant, no tindríem facilitat com vam fer amb el 20, que vam posar un fins a l'hospital de Sant Pau i allà tomba. I llavors nosaltres tindríem o el de 40 o tindríem a l'altre. I que ens arribessin fins a les Camèlies, a Xexis, i tindríem un altre com abans. Que és el que tenen al Congrés. Ho tenen així. Agafen aquest que han posat fins a Sant Pau. I a Sant Pau tomba i ve a Congrés una altra vegada. Aquí no hi ha facilitat per això. Vale. La Montserrat Coromines. Un momentet, sisplau, que si no, no se us sent res. No, dic a part dels problemes del D40 i l'AC6 que s'han parlat tant, vale, jo volia fer esment del plànol que heu fet com a plànol guia, que es presta la confusió perquè el D40 el feu baixar fins al fons de Zè i no és veritat. No baixa. No, però aquí sí que el posen. I sembla que hi hagi l'enllaç amb l'UB21. Si vols et deixo... Vols que... Ai, perdó. Sí, sé quin és. Vale. Només és això perquè és enganyós i veig que és el plano que aneu posant a tots els autobusos. Vale. Moltes gràcies. La Marisa. Yo, como muchas cosas ya se han comentado, es simplemente, mira, perdona, pero quiero rebatir. Esto que dicen de líneas más rápidas, yo sí,
són les línies més ràpides, però a costa d'eliminar parades. Perquè Sant Antonio Maria Claret, Calle Indústria, Calle València, Calle Mallorca, Rambla, Guipúzcoa, me muevo bastante por Barcelona en autobús. Eliminaron paradas, una sí, una no. Puestos a esto, si eliminamos semáforos, a lo mejor llegamos antes aún. Porque claro, una persona con movilidad reducida, ya me dirás, cuando llegas a una calle que tú sabías que había una parada y no la encuentras y miras para allá y la ves al fondo una y miras para allá y ves la otra al fondo, ¿cómo llegas allá? Yo ya no es solo la dificultad que tengo para moverme en mi barrio, porque con un menisco roto y en dos muletas, para poder ir a rehabilitación a Meridiana, tengo que bajar desde Comalada, esquina Ar de San Martí, a Ramón Albó coger el H6. Y por lo que veo, me voy a quedar así toda la vida. O sea que yo llevo muchísimos años reclamando un bus barri para mi zona, que con un autobús solo, con un bus, para ir al mercado a Virrey Amat a comprar pescado, simplemente pescado. La zona de mi barrio pasamos sin pescado muchas veces porque no podemos bajar allá. Un bus que viniera por Vilapiscina, por donde el Cor de María, por esta calle, y volver en Plaza Catalana y a Milcar para abajo, era suficiente. Pues llevo años reclamando y no lo hemos conseguido. Yo no puedo venir al ambulatorio sin el coche, no puedo ir a ningún sitio. Simplemente para llevar a mi madre a pasar el control de vivencia la tengo que mover en coche. No la puedo sacar, es que ni a mi marido ni a mi madre. Y no nos facilitan. Y claro, ahora yo, pues resulta que tendré coja, porque yo tengo una discapacidad, ya un 50%, antes de romperme la rodilla, pues ¿cómo bajo ahora a Ramón Albó o a Ronda Guinardó? Porque no sé si alguno os habéis parado a coger, bajarse del bus en calle Periodistas con Virgen de Montserrat y bajar a la siguiente parada a Ramón Albó. Me gustaría que alguien contara los metros que hay entre parada a parada. Es que para mí, y luego que digan, no, es que el bus va más rápido. No, el bus no va más rápido, es que al bus le han eliminado paradas y claro, si no paro de aquí a Sants, voy rapidísimo. Me he movido, siento que ofender a nadie, pero es que lo estoy viviendo porque yo me desplazo bastante, por el motivo que sea, en autobús. Y eliminando paradas, vamos más rápidos a todas partes. Claro, yo si no tuviera paradas, pues voy más rápida. O sea que hay cosas que no se nos puede engañar porque llevamos viviendo ya unos cuantos años y viendo la situación. Porque yo he llegado a recorrer Badalona, Barcelona, Santa Coloma, la zona franca y el Prat. A pie, autobuses y a pie. O sea, me lo conocía como la guía. Pero no podemos comulgar con piedras de molino. Gracias. Merci. El Ramon Calvet. Bona tarda. Mira, era tres coses puntuals. Venint de Ronda Guinardó, es pot girar a l'esquerra per Passeig de Maragall cap a Lluçanyer, però venint des de Passeig de Maragall no. Des de Passeig de Maragall no es pot girar i a canvi hi ha a la zona de Ramon Albó una com una mena d'espai sense cap tipus de circulació, perquè els cotxes quan tenen el semàfor vermell paren molt avall i és com una zona morta. Jo proposo veure si possiblement amb el dibuix que us he fet, pujant per Passeig de Maragall es gira per allà pels 15 i hi hagués la possibilitat de fer la maniobra aquesta, perquè ni passen autobusos, ni passen cotxes, està tot parat allà. I llavors fent aquesta maniobra podríem girar. Això és un tema. El segon tema seria baixant segle XX. Baixant segle XX cantonada amb Mascaró, hi ha els contenidors que estan a la banda esquerra, baixant a l'esquerra, i estan posats escrupulosament
ajusta l'angle, de manera que quan la fila de cotxes que estan aparcats toca a la dreta, el girar és que fer maniobra sempre. O tens que cobrir-te molt i girar, o tens que fer maniobra perquè no gira un cotxe normal per allà, i menys les furgonetes i els cotxes més o menys grans, vull dir, llavors ja tenen que fer maniobra segura. Proposo que aquests tres contenidors es posin passat Mascaró, que és l'angle mort. O sigui, baixant a l'esquerra i Mascaró, poso el dibuix allà, que imagino jo que seria fàcil de fer-ho. I com última proposta, això és un tema que ha sortit per altres companys també d'aquí, que el carrer està ple de pixades i cagades de gossos, nois. Jo, ostres, vull dir, porto quasi 30 anys visquent en aquesta zona i cada vegada està més bruta, cada vegada està més bruta. Ja no són els pobres animalots, perquè els gossos me'ls estimo molt jo, són els propietaris. Els propietaris els és igual, van amb els gossos i en sumen en un cantó on ja hi ha una pixada i fan una altra. I tots fan una pixada següent, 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 següent. I arriba un moment en què el carrer Mascaró, que som Vic jo, baixant a l'esquerra, hi ha una casa, per exemple, que té les columnes de fora metàl·liques que estan podrides i menjades, carcomides en castellano, carcomides, de les pixades de gossos que constantment, perquè clar, pobre animalet, vol marcar la zona en un lloc on hi ha una altra zona marcada. I els propietaris, això no tenen la culpa els gossos, tots sabem que són els propietaris, van amb el mòbil i el gos està pixant on vol. No seria potser millor agafar i fer-los un curs de formació vial, de dir-los, escolti'm, no els posin contra les parets, tampoc els sabres, perquè els maten, però en els com es diu allò, en els parterres de tabra, jo he vist en algun lloc de Barcelona uns pals de 10 centímetres de diàmetre, de dos pams d'alt, que els gossos estan encantadíssims de pixar amb aquest pal. Ostres, podríem mirar-ho això, perquè per Sant Gervasi, per Sarrià, que tinc amics per allà, no hi ha cagades de gossos per terra. No, què vol dir? Que n'hi ha menys. Vull dir, a lo millor tindríem que pagar potser més impostos que passin els xucladors de merdes. Races transgèniques. Vull dir, ostres, fem alguna cosa, tu. No? Gràcies. I l'última paraula, l'Eusebio, que havia demanat. Hola, mira, yo te quería comentar, regidora, el tema sobre servicios sociales. Es un tema un poco delicado, ¿no? O sea, la normativa que hay o el protocolo de actuación que puedan tener las trabajadoras sociales, evidentemente puede haber casos definidos, ¿no? Pero sobre todo en la relación con las personas mayores, con la gente grande y por otra parte también con los niños, es un tema que quizá se ha de afinar mucho, ¿no? Quizá los protocolos de actuación o la normativa no contemplan que hay casos y casos, pero sí puede haber una cierta flexibilidad en que, en fin, sobre todo en los temas de comedores sociales. Los comedores sociales, a veces a una persona le quitan la tarjeta del comedor y es un tema muy delicado, ¿no? Que en una Barcelona tan grande, una persona se queda a lo mejor sin comer 3 o 4 días. Es un tema que quizás se tendrían que revisar. O sea, nadie se tiene por qué quedar de comer. Hay suficiente comida en el planeta para que nadie se quede sin comer. No vale tanto una comida, ¿de acuerdo? Entonces, yo creo que se debería tener una cierta flexibilidad, sobre todo en lo que son, en fin, la previsión en servicios sociales de toda Barcelona. En fin, es un tema de sensibilidad, quizá, ¿no? Es para mirarlo. Ya en el Municilab, en el Municilab ya se habló de este tema. Hubo un taller en el cual no pasa solo aquí, en Barcelona, también ha pasado en otras partes de España, ¿no?
Por eso digo que es un tema muy sensible. O sea, el tema de la alimentación en las personas es sensible. Merece la pena mirarlo, de verdad. Hay casos y casos, evidentemente. Y yo, o sea, las trabajadoras sociales cumplen con su obligación porque están dirigidas, ¿no? Pero evidentemente hay una dirección. A veces falla algo así y la persona se tiene que mover, ¿no? al servicio territorial. Y, en fin, es solamente una sugerencia. Gracias. Vale. Muchas gracias, Eusebio. Pues, vinga, fem resposta el més ràpidament que puguem. De fet, són molts temes que hem de prendre nota perquè n'hi havia uns quants nous. Bueno, sobre el tema de servicios sociales, empezando por el final. La verdad es que en esta ciudad tenemos un problema muy grave con esta cuestión. Hace años que los servicios sociales están desbordados y pese a que hemos aumentado prácticamente un 40% el presupuesto a servicios sociales, que es la cuestión, digamos, que más habitatge y servicios sociales que más ha aumentado el presupuesto respecto al mandato anterior, continuamos, ¿no? No. Gracias. Sí. Merci. Sin embargo, todavía queda mucho por hacer, porque seguimos desbordados hasta el punto, y esto lo comento porque lo hemos estado hablando muchas veces con la teniente de alcaldía de Servicios Sociales, que cuantos más recursos ponemos, más rápidamente se ven desbordados porque estamos siendo un poco víctimas del funcionamiento del servicio de cara a que otros municipios del área metropolitana y de los alrededores están teniendo muchísimos problemas porque en esos municipios que no tienen la capacidad que tiene el Ayuntamiento de Barcelona, pues no han recibido la ayuda que corresponde de administraciones superiores que no han hecho el esfuerzo y que no están, ¿no? Pues, digamos, haciendo sus responsabilidades, y esos municipios que hacen lo que pueden, pues incluso nos hemos encontrado casos que nos envían a gente con el billete y la dirección, ¿no? de lugares a los que acudir a Barcelona, ¿no? Y eso, o sea, es un problema muy grande, porque cuanto más servicio estamos poniendo, pues más se nos está llenando. Y lo que es muy duro es tener que dejar a alguien, pues eso, sin espacio en un albergue, ¿no? o en un comedor social, y lamentablemente nos está pasando, ¿no? Tenemos que seguir ampliando el presupuesto, pero sobre todo tenemos que pedir al resto de administraciones que no han aumentado un 40% el presupuesto en servicios sociales, ya os digo yo que no, que también lo hagan para ayudar a otros municipios a que también puedan cumplir con su responsabilidad, porque no podemos hacerlo todos. Bueno, diferentes cuestiones que han salido. La Carme preguntava, bueno, molt pertinent als temes que comentaves, evidentment, en un Consell de Barri, també hem de parlar d'això, i després de la qüestió més concreta, de les preguntes sobre simbologia feixista al districte. Ja fa temps que vam fer una diagnosi, sí, vam fer una diagnosi i teníem en tot el districte, érem el districte de Barcelona amb més plaques feixistes encara, no? De l'època de la dictadura que quedaven, no? I de fet, s'ha fet molta feina per poder començar a treballar aquesta qüestió. De fet, em comenta el conseller tècnic que ja s'han començat a retirar aquestes plaques. Per tant, o sigui, aquí estem assumint una responsabilitat en memòria històrica, com portava malauradament molts anys que no es feia. Només la Generalitat fa uns anys va fer una tasca similar a través del Memorial Democràtic. Avui el Memorial Democràtic té molt poc pressupost, però treballen el que poden, però aquesta tasca l'estem fent i l'estem duent a terme. Per tant, fora simbologia feixista dels nostres carrers, cap dubte. No. És que queden moltes paraules.
I la simbologia feixista es traurà de tots els carrers del districte, de tots els barris del districte, del Guinardó i de Montbau, a tot arreu. No en quedarà cap, d'acord? Doncs, altres temes que s'han comentat. Sobre els laboratoris, Esteve, tenim la mateixa informació que vostès. No hem, que sàpiguen, són un privat, no s'han dirigit a l'Ajuntament per fer aquesta qüestió, però sí que evidentment a través de Salut, no? Doncs, volem contactar-hi per poder, diguem, perquè ens expliquin una mica quina és la seva intenció. Com ha deixat les seves dades, busquem quina és la qualificació de l'espai i li contestem. Però ara mateix, doncs, no tenim més informació sobre aquest tema. Sí. No, tenim, per això tenim la, vam veure la notícia, llavors, com a espai important al districte, els volem contactar perquè expliquin, no, doncs, què és quins plans tenen. Què més? Vale, hi havia un tema important sobre les que comentava la Noemí, sobre els, bueno, tota la distància que han de recórrer els veïns en algunes zones electorals. Sí. Aquí, bueno, no és una qüestió que depengui de la Junta Electoral Central. A vegades aquestes zones també es tracen, doncs, tenint en compte un criteri de proximitat, però sense tenir en compte un criteri de pendent, cosa que fa molt més limitant una zona que pot semblar accessible per petita, no ho és pel pendent que té. Ho revisarem. I el tema del punt verd, sí que és cert que hauria d'estar més proper al transport públic. També penseu que tenim tota aquesta zona empantanada de la línia 9, que per allà mateix, no? que també, doncs, ha de tenir una reforma urbana que malauradament no sabem quan es produirà, perquè les inversions per acabar la línia 9, vull dir, aquí ja no estem parlant de desenes de milions com parlava abans per adaptar les línies. Aquí ja estem poseu-hi molts zeros, milions amb molts zeros al darrere. O sigui, aquí estem parlant d'una qüestió que la Generalitat trigarà molt més a escometre, perquè, bueno, doncs, potser en el seu dia es va planificar algú que realment no es podia assumir del tot amb un pressupost normal. Però, bueno, vam tenir una època en aquest país que ens pensàvem que tots eren milionaris i les administracions els primers, no? Doncs no. I ara, no, doncs, hem d'acabar de finalitzar totes aquestes qüestions, i no les administracions, que és la seva responsabilitat, i les que no, perquè al final patim tots els problemes. Recullo els temes per passar-ho a Guàrdia Urbana que comentava el Marc Pous, de la velocitat alta, bueno, sobretot per la nit, vull dir, és quan es fan determinades coses en aquesta ciutat. Al final els vehicles els hi hem de posar impediments, perquè a la que tenen el camp lliure, doncs, acaben fent barbaritats. I també el semàfor que comentaves, vale? ho passem a Guàrdia Urbana. Altres temes que han sortit, vale, bueno, també acaben sent molt similars, eh? Comentava el Ramon Calvet un tema de canvi de contenidors. Penseu que és, bueno, és la típica qüestió que mai ningú està content. Tothom els vol tenir a prop, però no lo suficientment a prop com perquè estiguin davant de casa seva, amb la qual la localització dels contenidors sempre és una qüestió conflictiva, però han d'estar molt repartits perquè tothom els tinguem a prop. Però, bueno, apuntem a veure si és possible aquest canvi d'ubicació que vostè comentava. Sí. Sí, hem pres nota, eh? O sigui, té un
pot tenir lògic el canvi, però dic que a l'hora de portar-ho a terme, doncs, sempre serà conflictiu. No dic que no tingui lògica, el canvi que vostè planteja, però ho mirem. Bueno, el tema de neteja i de brutícia també és una qüestió que per molts recursos que s'hi aboquin i si estan abocant més i encara s'està planificant abocar-ne més amb la propera contracta, mai no s'arriba a tenir uns estàndards adequats. I a més també és aquesta qüestió també té a veure amb lo poc que ha plogut a Barcelona últimament. A Barcelona, si no plou, doncs la ciutat s'embruta més, és així. I estem en una època de sequera molt important. El que sí que, o sigui, sempre es diu que si a Sarrià no hi ha brutícia, podem anar a un Consell de Barri de Sarrià i ja li dic jo que els veïns es continuaran queixant de la brutícia, amb la qual cosa és un problema estès per tota la ciutat. Bueno, i el tema de les parades de bus, doncs, de fet en aquesta fase i per aquest barri no s'estan traient parades. O sigui, el que estem fent és reubicar algunes parades perquè tinguin més servei. Això vol dir que hi haurà gent que les tindrà més a prop i hi haurà gent que les tindrà més lluny. El que planifiquem és que el màxim número de gent les tingui el més a prop possible. I ara mateix, doncs, hi ha parades que potser hi havia persones que li anaven molt bé, però amb un determinat canvi encara tindran més gent a prop de la que tenen ara. Per tant, doncs, és un canvi, però es planifiquen perquè sempre tinguin la major quantitat possible de gent a prop, no? I aquesta és la idea. Però evidentment, no? Doncs passa moltes vegades com els contenidors. No, ningú queda content tinguin la ubicació que tinguin. Estic mirant i mira que he apuntat coses, això sembla un però, bueno, potser el Pau ha apuntat alguna coseta més. Sí, hi havia el tema de la multa, que això com que és un tema tan concret, ho mirarem específicament i com que suposo que el Dante ha deixat les dades, sí. Li responem. I si no, si vols, abans de marxar, deixa'ns les teves dades, ho mirem, perquè això sí que és un tema molt, molt específic i per no donar una resposta que no s'adigui, per mirar ben bé l'expedient i així. Ara, abans de marxar, si ens deixes les dades, contactem. Després, algunes coses per afegir informació. Sobre simbologia feixista, el que s'ha fet és, com que érem el districte amb més plaques, amb un 20% de totes les plaques, però cap símbol, no és veritat que hi haguessin símbols feixistes a Horta-Guinardó, el que s'ha fet és, primer, actualitzar tot aquest cens, i això ha sigut una feina de camp amb uns equips que han anat visitant placa per placa, han actualitzat les que hi havia en el cens i se n'han trobat de noves respecte al cens 2007, que no estaven censades. S'ha fet la notificació des del mes de maig-juny d'aquest any, s'estan notificant a les comunitats que treguin la placa o la traurem nosaltres, assumint el cost la ciutat. A no ser que algú tingui algun impediment per treure la placa, ningú ens ha donat cap impediment i fins a la setmana passada no vam acabar les notificacions i és per això que fins avui no hem pogut començar a fer efectives les retirades, però avui ja han començat els equips a retirar plaques i està previst que abans del 7-8 de gener, 8 em sembla que és dilluns, estiguin totes retirades, que és el termini mínim que necessitem per les que es van notificar via Boletín Oficial de l'Estado, perquè hem hagut d'anar fins allà a notificar algunes de les plaques. Les vam notificar el 7 de novembre i per tant el 7-8 de gener ja podrem treure les últimes. Respecte al gir de Vinyals, no és cert que no hi hagi Guàrdia Urbana, és un dels punts amb el canvi de ronda del Guinardó on Guàrdia Urbana, sobretot els primers dies, va estar més present. Es van posar uns cons per reforçar la senyalització, hi havia un vehicle ubicat allà bastantes hores. Sí que és cert que estan pendents d'aquest gir perquè és un dels llocs amb el que fins que no guanyem tots plegats l'acostum de fer el gir cap a la dreta per anar a l'esquerra entranya certs riscos. Però això Guàrdia Urbana està a sobre i han estat des d'abans que s'implantés el gir i han estat a sobre.
Dels temes que comentava la Mercè, avui també s'ha fet una reunió entre l'Esperança, serveis tècnics i la gent del contenidor de roba del mercat per mirar de, o canviar la ubicació o canviar el contenidor o fer alguna cosa amb aquest contenidor. Sembla, i si m'equivoco l'Esperança em corregirà, que la cosa seria canviar el contenidor que tenim per dos d'una mica més petits i que dificultin més el pas però siguin més difícilment vandalitzables. Canviar d'ubicació és molt difícil perquè no n'hi ha cap de millor. No és que aquesta sigui bona, però no en tenim cap de millor. Hem intentat posar-ho a dins del mercat, però és molt, molt costós. El tema dels bancs ja ens veu fer arribar i en vam afegir alguns. Si ens seguiu fent arribar les ubicacions, cap problema en millorar el mobiliari urbà de la ciutat i més en barris complicats com els que fan pujada, que en aquest districte són tots. Per tant, si ens feu arribar ubicacions, ho mirem i com ja vam fer, ho millorem. I l'Esperança volia afegir alguna cosa? Jo, només era per acabar, eh? No és que no t'hagi vist. El micro. Sí que hem mirat el passadís aquell on està, poder-ho treure, perquè aquesta era una demanda vostra de Nou Horitzó i a l'Agustí també s'hi subscriu, i estem pendents d'una cantonada que hi ha de l'entrada a la torre, però ho hem de poder parlar amb els paradistes del mercat per demanar com els hi sembla. Però bueno, que estem a sobre del tema per mirar de millorar-ho el abans possible. Després hi havia un tema que deia la Charo, que no sé si encara hi és, la Charo, de connexió amb la línia 4 des de la zona de Plaça Catalana, em sembla que era. Aquí la connexió que encara funciona és amb el 55 al fons 10 o amb el D40 cap a Maragall. Després, el tema de l'escola electoral és cosa nostra i per tant fas bé de dir-nos-ho, però arribem tard per les eleccions del desembre. De tota manera, si vols ara l'acabar, t'agafo les dades i ho mirem, perquè la distribució dels col·legis electorals i de les meses, sí que l'Ajuntament fa una proposta a la Junta, que és qui l'acaba aprovant o no, però la proposta la fa l'Ajuntament i nosaltres en alguns barris sí que hem canviat meses i hem redistribuït ubicacions precisament per aquestes coses que passen. Per tant, ho podríem mirar de cara a les següents, que mai se sap quan seran. El tema dels semàfors a Cartagena, Avinguda Mare de Déu de Montserrat, que sapigueu que amb el projecte del Ravellat Pla una de les coses que s'incorporen és afegir més semàfors per facilitar el pas cap als jardins i per tant també inclourem revisar els que ja hi ha a la temporització, però la previsió és posar-ne un pas de vianants amb semàfor entre les dues parades de bus existents a banda i banda, que van a la porta principal de l'avinguda cap als jardins de Can Pla o Ravellat Pla, i un altre a Cartagena. El 55 no es treu, el 55 seguirà existint, sí que a la tardor de l'any vinent es retallarà el seu recorregut i no passarà pel barri, però quedarà substituït pel 39. El 39 farà el recorregut que està fent ara el 55 des d'Urquinaona fins a la Plaça Catalana. Per tant, la zona de la Plaça Catalana no perdrà l'autobús, sinó que canviarà la numeració. I aquest canvi és perquè el 39 serà substituït per un altre autobús d'aquests de nova xarxa, que serà el B-23, que és el que ha de relligar el barri de dalt a baix perquè pujarà des de Sant Pau per Cartagena, tota l'avinguda i cap a dalt a la zona del Goya i Font d'en Fargues. I per tant, aquest és el que farà la unió de tota l'avinguda amb el metro i aquest creuament vertical que ara queda coix només amb el bus de barri, però això està previst que passi abans d'acabar l'any 18. És cert que hi ha un error al mapa del D40, que la Montserrat tampoc hi és, em sembla, però sí que hi ha uns mapes, que ara en tenim uns quants si algú els vol, de la línia D40 que són els que estan bé, els que no estan bé són els que és un croquis de tota la línia. Però en tot cas, en cap cas, diguem, està previst que el D40 giri per Cartagena. I el tema del gir que deia el Ramon, ja ho mirarem perquè ens ha fet una proposta amb un croquis de fer el gir des de Maragall a Lluís Sagnier, ja ho mirarem i donem resposta. I després un tema d'una pregunta anterior, dos puntualitzacions que em faig a mi mateix. Les obres que es preguntava abans del carrer Gènova, el Toni que ho ha preguntat ja no hi és, però en tot cas igual hi ha algun veí del carrer Gènova de l'entorn,
la Susana i la Bea com a mínim, el que es fa és tot el clavegueran nou i per això són aquests 4 mesos. Comencen a finals de novembre, es fa una primera fase, paren un mes durant el desembre i seguiran al gener amb la segona fase. Per tant, són... Home, suposo que no deixaran la rasa oberta amb la claveguera d'això. No m'atreveixo a assegurar-ho, però suposo que sí. I després una altra cosa, que abans he dit que el tema de l'aparcament en el carril bus no estava encara habilitat, i sí que ho està, està habilitat l'aparcament a la Ronda del Guinardó en els dos carrils busos de 10 de la nit a 7 del matí. I el que estem treballant és intentant que aquestes 10 de la nit puguin avançar-se a les 9 o mirar d'ajustar al màxim l'horari. Però de moment sí que es pot aparcar a la nit, no encara amb l'horari aquest que estàvem treballant amb les entitats. Això ja ho hem demanat i ho estem treballant amb Mobilitat i amb TMB. I jo crec que ara ja sí que està. Doncs, molt bé. Doncs són les 10 de la nit, ni més ni menys, així que moltes gràcies per la paciència i ens veiem a la propera. No marxeu, els que us hem dit que us agafàvem el nom per contestar-vos, sisplau. Aquest senyor d'aquí. Sí, home, ajudarà, perquè això no tenia pensat. Tenim la direcció, del...